cent. Molt bé, doncs, anem a començar. Molt benvinguts al CRAC. Famílies, estudiants, tutors i representants de centres de secundària, moltes gràcies i molt benvinguts al CRACS. Benvinguts a aquesta setena, ja setena edició del Congrés de Recerca per Alumnes de Centres de Secundària. Sabeu per què vam decidir de fer un congrés que prengués per nom CRACS? Doncs ho vam fer-ho a partir de quatre idees, a veure si coincidiu amb nosaltres, a partir de quatre idees clau. La primera, que fos un format de congrés, amb un objectiu d'aglutinar estudiants de secundària en un entorn que sigui universitari per sumar intel·ligències, per compartir, per posar en comú idees amb aquest format de congrés i de treballar col·lectivament. Després vam decidir d'afegir-hi la paraula recerca per valorar l'esforç que ja de per si té la recerca com un mètode d'innovació, de superació personal, d'anar més enllà, d'anar més enllà a vegades de fins i tot de les nostres capacitats, dels nostres reptes, en pro d'una societat que cada vegada volem que sigui millor. L'altra peça clau és la de secundària i universitat, de col·laborar d'igual a igual entre els centres d'educació secundària i la universitat. Per què? Perquè l'educació no és una fita, és un aprenentatge al llarg de tota una trajectòria. De fet, heu estat estudiant, estudiants, alumnes, heu estat estudiant i seguireu estudiant de ben segur tota la vida. I l'altra peça és per cercar aquesta excel·lència i aquesta superació. Per entendre que estem davant del que popularment anomenem com a cracs. Joves, amb talent, persones amb talent, aquelles persones que davant d'un repte els hi brillen els ulls i que tenen la curiositat per anar més enllà, per superar aquests reptes. El repte, que és el repte d'investigar, però no d'investigar en un racó d'un laboratori o d'un espai tancat, sinó aquell que col·labora i que després transmet, molt important, transmet la feina i la comunica i la posa a disposició d'una comunitat major. Per a nosaltres, els professors, això és una lliçó, és un aprenentatge, perquè ens apropa a un univers de saviesa, perquè en el talent jove hi ha el canvi, hi ha les noves idees, les noves maneres de fer, hi ha l'innovació, i això és enlluernador per la universitat i pels professors. Per a vosaltres, estudiants, significa afrontar-vos en un món divers, una altra fita d'aquelles importants a la vostra vida. Què estudiaré i on ho estudiaré? I afrontar-vos a un altre món, potser desconegut, però apassionant, que és la recerca i la vida universitària. Fixeu-vos aquest any que s'han presentat treballs sobre molts temes. S'ha treballat des del tractament del bestiar i la microbiota a l'habitatge social, de les hormones de creixement a la construcció sostenible, de la medicina que rehabilita després d'un procés traumàtic a la incidència de la música en els malalts d'Alzheimer, passant per la importància de rentar-se les mans o de la malaltia de Huntington, del llenguatge i la publicitat als Jocs Olímpics, propostes que giren a l'entorn del plàstic reciclat o de les fibres que s'assequen, d'Europa i els refugiats, de la inclusió social, de l'aprenentatge, de les mesures de la costa catalana a través de fractals fins a la contaminació a l'espai. Idees totes enlluernadores, sobre medicines casolanes, sobre els antibiòtics i les pastilles, sobre els remeis populars, fins a imatges fascinants a vista d'ocell o les emocions transmeses pel videoart. Treballs sobre videojocs, literatura, robòtica, felicitat. És a dir, propostes del tot transversals, que van des de la ciència fins a la tecnologia, des de les ciències socials fins a les humanitats,
des de la història a l'art, a la salut, etc. Un ventall impressionant, addictiu, per quedar-s'hi una estona, per compartir, per veure la feina de tots vosaltres. Com deia, el treball de recerca és una fita més en el vostre aprenentatge i un punt i seguit. A partir d'ara ja continuareu el vostre camí, el camí d'aprenentatge ja com a estudiants universitaris. Perquè aquest aprenentatge és una constant a la vida i no és tan important les fites, sinó el camí que es recorre. Fixeu-vos en el pròleg d'un llibre de Nietzsche, va parlar precisament del coneixement i deia: el coneixement és un talp que forada i excava i soscava i que avança amb lentitud i amb seny, amb una delicada inflexibilitat. En un món on tot és tan líquid, tot és tan canviant i les coses passen de forma tan ràpida, el fet de recercar, de saber investigar, necessita dedicació, necessita constància, necessita paciència, necessita lentitud, necessita comprensió. I arribar al fons per entendre que amb la profunditat hi ha la riquesa de les coses. I la recerca és això, precisament. Conèixer el món en el que vivim i compartir aquesta realitat. Per després, per un objectiu, per després millorar-la, canviar-la, fer-la més habitable, més respectuosa, més saludable, més sostenible, més social. Moltes gràcies en nom de la Universitat de Girona, a estudiants i famílies. Moltes gràcies, sigueu molt benvinguts al CRACS. I ara li toca la feina al tribunal i al jurat. Per part meva, moltes gràcies i cedeixo la paraula a la delegada del rector per la promoció i la divulgació, que ens farà la presentació. Gràcies. Hola. Bona tarda a tothom. Benvinguts. I no sé si aquest és el vostre primer contacte amb la universitat. Em sembla que hi ha molta gent que he vist que no, perquè alguns els tinc localitzats del Jove Campus. Ja sabeu, tal com ha dit el rector, que el primer contacte amb la universitat no es té el primer dia que veniu al col·legi, que veniu a la universitat, sinó que el podeu tenir molt abans. La Universitat de Girona aposta per aquesta relació amb secundària i per això tenim el Jove Campus de Recerca, tenim els campus privat, tenim els CRACS i moltes altres activitats que us permeten, com a mínim, tenir aquest primer contacte i decidir què és el que us agrada, perquè tampoc és tan fàcil decidir-ho tan aviat. Jo passaré ràpidament a presentar-vos quin és el jurat que ha triat aquests 25 treballs. D'aquests 25 treballs ja ens hem reunit dues o tres vegades per triar-los, perquè realment hem tingut molta feina en escollir quin eren els 25 que veniu avui aquí. De tots els treballs que s'han presentat, no ha sigut fàcil. Eren tots molt bons i, per tant, en algun moment havien de triar. Per tant, us felicito perquè heu passat ja aquest primer escaló, que és venir aquí i presentar el treball. El jurat som els que estem aquí. Tenim... Començarem per l'Isaac. L'Isaac Corones és el coordinador general del Consell d'Estudiants de la Universitat de Girona. Després hi ha l'Olga del Río, del Departament de Filologia i Comunicació de l'UdG, que actualment és la coordinadora del Grau de Comunicació Cultural i investigadora en l'àmbit humanístic. Després hi ha la Teresa Puig, investigadora de l'àmbit de la salut, que pertany al Departament de Ciències Mèdiques de la Universitat de Girona. Al meu cantó tenim en Pere Urra, que és el representant de part del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Ara me toca a mi. Jo sóc la Sílvia Simoni, i en aquest cas, a part de delegada, seria la representant de l'àmbit científic, ja que estic al Departament de Química. La Gemma Ubesart, del Departament de Dret Públic de la UdG, que actualment és vicedegana de la Facultat de Dret, i ve com a investigadora de l'àmbit social, en Quim Meléndez,
investigador de l'àmbit tecnològic i del Departament d'Enginyeria Elèctrica, Electrònica i Automàtica de l'UdG, i la Núria Aiguadé, que és la representant de l'àrea de comunicació i relacions institucionals de l'UdG. De fet, val a dir que la Núria Aiguadé és la que ha fet que tot això rutlli tant i tan bé, ja que ens ha organitzat tot aquest congrés dels cracs. Per tant, una mica veieu que hi ha un representant de cada àmbit. Per tant, dels 25 treballs que presentareu avui, us faran preguntes només un dels investigadors, una mica depenent de l'àmbit en què hàgiu fet la vostra recerca. Com procedirem? Doncs es projectarà el vídeo amb l'ordre que tots ja coneixeu i mentre s'estigui projectant el vídeo, l'estudiant ja pot començar a pujar i en el moment que s'acabi el vídeo, l'investigador que li toqui tindrà, jo diria, preguntes, perquè no m'agrada dir que hi haurà unes preguntes, se'ls farà unes preguntes, sinó que el que farem serà un debat comentat entre l'investigador i l'estudiant. A mi m'agradaria poder fer un debat de 20 minuts en cada un de vosaltres. Val? Però, esclar, si multipliquem per 25, demà encara hi seríem. Per tant, tindrem un petit debat amb cada un de vosaltres i per això hem de fer-ho pels diferents àmbits. També m'agradaria que durant tot el congrés anéssiu publicant a les xarxes socials fent servir el hashtag d'UdGcracs, perquè, tal com diguem sempre, està molt bé que fem moltes coses, però si ensenyem que fem moltes coses, encara millor. Per tant, Instagram, allà on te vulgueu, podeu fer les vostres publicacions. Què més? I ja per acabar una part una mica més burocràtica. Teniu una enquesta a dintre de la carpeta que us han donat, heu de contestar. Vale. Molt bé, doncs, jo crec que ja podem donar el tret de sortida i començar amb el primer dels treballs. Sembla que em toca començar a mi un altre cop. Molt bé, Lluc, ens coneixem d'aquest estiu, vale? Del Jove Campus, però primer felicitar-te per la feina, perquè realment hi ha molta feina, però esclar, a mi m'ha tocat molt aquest treball. Perquè aquest treball, les vaques viuen al cantó de casa meva, són de Salitja.
Vale? Jo vaig cada cap de setmana a Salitja i, per tant, això de que sigui de Can Bes, realment me toca molt de primera mà. Això per una part. Jo el que volia que m'expliquessis una mica, en aquí hi ha hi ha un treball que és presa de mostra, però a més hi ha tot un treball al laboratori. Exactament aquest treball, on te'l feies? En el teu institut? Has contactat amb algú? Vaig contactar amb una empresa que treballa al Parc Tecnològic de UDG i es diu Microbial, i em van ajudar i vaig fer tot el treball en aquell laboratori. Vale, per tant, tu agafaves les mostres i anaves en aquell laboratori. Microbial, i anàvem amb el Jove Campus, no? I vam anar amb el Jove Campus, però vale. Ja els coneixia abans. Ja els coneixies abans, vale, sí. Vale, per tant, així ja te va anar bé aquella... I, no sé, fes-me un resum ràpid que sigui fàcil d'entendre, és a dir, quina és la conclusió final? Sí, la conclusió... I per què serveix aquesta conclusió? Perquè la conclusió jo ja l'he vista, vale? Però per què servirà en un futur? Home, doncs, la conclusió que tinc és una conclusió més aviat teòrica, no té per què tenir una aplicació pràctica, però pot tenir una aplicació en el fet de, sabent com varia la microbiota, controlar la dieta i l'alimentació i com han de variar els diferents grups, com s'han de classificar els diferents grups de bovins per aconseguir un màxim rendiment energètic. I, per tant, de biomassa... Mal, justament, a Can Bes és una granja on això es controla molt, per tant... Clar. Sí, em vaig trobar ja que els grups ja estaven molt classificats, de manera que les meves conclusions són que la microbiota, com hem vist en el vídeo, varia en cada moment. Perquè en els primers bovins, els anomenats de deslletament, la microbiota és molt superior perquè hi ha un ecosistema immadur. I per tant, hi ha molta quantitat i poca diversitat. Mentre que en els següents grups augmenta la variabilitat, augmenta la variabilitat, disminueix la quantitat i llavors produeixen més energia amb menys necessitat de càrrega bacteriana. Si haguéssim observat l'anterior grup, els vedells acabats de néixer, els que no he tingut accés, veuríem com no existeix càrrega bacteriana. I ara què? Què vols? És a dir, aquest treball t'ha obert portes? És a dir, realment penses que te vols dedicar en aquest camp? És a dir, per què t'ha servit aquest treball de recerca? Home, aquest treball de recerca m'ha servit per tenir coneixements sobre un àmbit que m'interessa molt. No sé si en un futur em dedicaré en aquest àmbit, encara no he decidit carrera, perquè tinc molts interessos per la química, per la biologia, química, etc. Yeah. Per conèixer un àmbit a fons que m'interessa. A més, m'interessa que els microorganismes, tant els arqueus com els eubacteris, tot i ser tan petits i insignificants als ulls de la societat en global, són tan importants per poder-nos alimentar. Exacte. Molt bé. Doncs moltes gràcies per aquest diàleg que hem tingut. Gràcies. Hola, jo sóc Laura Cortés i en aquest vídeo us presentaré un treball de recerca. La base tàctica d'aquest treball es basa en l'elaboració d'un anunci publicitari. Vaig decidir anunciar una colònia. Per què vas decidir anunciar una colònia? Vaig decidir anunciar una colònia perquè era on podia representar millor els sentiments, ja que la persona que està més a prop teu és la persona que captura més la teva olor. Per què vas anunciar dues noies si normalment en un anunci apareix un noi i una noia? Vaig
a dues noies perquè estem molt acostumats a veure una parella heterosexual als anuncis, però en canvi una parella homosexual no és gaire comú. Per tant, jo amb aquest anunci vull representar que l'amor no entén ni de sexe ni d'edat i que només entén de felicitat. I que si volem canviar aquest món s'han de normalitzar petites coses com aquesta. Quins passos va seguir per fer aquest anunci? Per fer aquest anunci jo vaig fer la Storyboard, que és la representació gràfica de les vinyetes que s'han de fer a mà. Després vaig fer el guió tècnic, vam filmar l'anunci i per últim el vam editar. Hola, Alba. Hola. Bueno, també vull felicitar-te per la teva feina. He llegit, òbviament, el teu treball de recerca, que és un bon manual sintètic de què és això de la publicitat. Així que has fet un bon recull bastant sistematitzat. Ha estat molt interessant. I a mi hi ha dues coses. Bueno, hi ha una cosa, sobretot, que és sobre les que faré les preguntes. Una, tinc curiositat de on has après, abans d'arribar a la UDG o una altra universitat, aprendre publicitat, el que és la realització, l'storyboard, el guió tècnic, perquè això és un coneixement tècnic, diguem-ne, que no està a l'abast de tothom. I d'altra, hi ha una part que m'ha agradat molt, que és, a vegades la publicitat és... es veu com un dimoni, és a dir, únicament com si fos un instrument d'alienació. I en canvi, tu l'has reivindicat com un instrument potencialment de canvi social, és a dir, com la publicitat pot contribuir a portar, a fer un món millor, que m'agrada molt que tu tinguessis això en compte. I aleshores, voldria d'una banda que m'expliquis com has arribat a dominar la tècnica per fer el d'allò, però d'altra, fins a quin punt tu creus que pot arribar la publicitat això, a contribuir a un món millor, com a jove, el jovent, com pot participar, diguem-ne, d'això, i en quina mida consideres que uns estudis de publicitat haurien d'incorporar aquesta vessant de responsabilitat social que ha de tenir la publicitat, segons el teu plantejament. Bé, doncs jo vaig decidir fer un anunci publicitari perquè tenia molt clar que jo volia fer algun vídeo perquè volia representar alguna cosa i vaig trobar que fent un vídeo podia cridar molt l'atenció dels lectors. Llavors, jo pensant de què podia fer el vídeo, estava mirant la televisió i se'm va acudir fer un anunci publicitari. Però, clar, els meus coneixements no eren gaire extensos com per fer un anunci, perquè jo no sabia ni com es dirigia, ni com es feia un storyboard, no sabia quins passos havia de seguir, ni res d'això. Llavors vaig començar a familiaritzar-me amb anuncis, vaig començar a mirar molts anuncis publicitaris, sigués per internet, per la televisió, etc. I un cop sabia més o menys com havia d'enfocar la meva recerca, vaig començar a buscar quins passos havia de seguir per fer aquest vídeo. Llavors, a mesura que vaig anar descobrint com es feia, doncs vaig seguir cada pas, primer vaig fer el guió tècnic, l'storyboard, i llavors doncs, cada pas era com que avançava en l'anunci. I a poc doncs, he pogut fer l'anunci. Llavors, la publicitat, tots sabem que la publicitat ens domina. La publicitat la trobem a tots llocs, ja sigui mirant quan mirem una pel·lícula, quan sortim al carrer, a qualsevol lloc tenim publicitat. I sabem tots que la publicitat ens domina. Per exemple, hi ha moltes campanyes publicitàries de moltes marques que fan que nosaltres tinguem la nostra atenció en aquella única marca i que creiem que aquell producte és millor que molts altres. Llavors la publicitat és com que ens domina. Jo he volgut fer com un gir i demostrar que, ja que ens domina tant, hem de com introduir valors necessaris per a aquesta societat, com per exemple el fet de l'homosexualitat, i per fer-nos més conscients, ja que la publicitat ens fa conscients de tot, doncs volia com introduir aquest petit gra de sorra en aquest treball. Moltes gràcies.
als Estats Units? He fet mal. Com t'has fet mal? El mateix. Un procés universal o individual? L'adquisició del llenguatge. Hola, em dic Sandra Cocachacón, estudio a l'Institut Pla de l'Estany de Banyoles. La meva tutora de treball de recerca és la Puri Hermosa i a continuació us parlaré sobre el meu treball de recerca que parla sobre l'adquisició del llenguatge. Des de molt petita sempre m'han agradat molt els nens, tant que sempre he volgut ser mestra d'educació primària. A l'hora d'escollir el meu treball de recerca, per tant, va ser molt fàcil per mi saber que volia fer algun tema relacionat amb l'educació. Finalment vaig acabar optant per l'adquisició del llenguatge, ja que crec que és fascinant el procés a partir del qual tots aprenem el llenguatge. La hipòtesi que va inspirar el meu treball era si tots els nens aprenen el llenguatge seguint un mateix patró o si hi ha diferents ritmes. Els objectius que volia assolir era conèixer les diferents teories dels autors més importants, conèixer els trets lingüístics més importants que l'infant va assolint al llarg del seu creixement i poder viure l'evolució del llenguatge amb infants en primera persona. A més, en el meu treball també volia parlar sobre tots aquests problemes que poden afectar el llenguatge. Tota aquesta informació l'he pogut obtenir a partir de llibres, pàgines web, articles, conferències online i les entrevistes que realitzo. Per fer la meva part pràctica, vaig decidir anar a la llar d'infants dels Capelles per fer un estudi compartit de casos i allà vaig seleccionar 4 infants. Vaig fer dues observacions i a partir d'una sèrie de taules comparatives i gravacions vaig poder veure l'evolució dels infants. El resultat obtingut va ser molt positiu. Només en 3 mesos s'havia produït una evolució molt important en el llenguatge dels 4 infants. Vaig poder arribar a conclusions interessants com la importància de l'entorn, la gran quantitat d'alteracions que es poden donar en el llenguatge i la relació entre el desenvolupament del llenguatge i el desenvolupament motiu. Per acabar, crec que aquest treball m'ha permès aprendre moltes coses sobre el món del llenguatge. Crec que és un tema molt interessant i estic molt contenta d'haver pogut disfrutar tant del meu treball i haver tingut l'oportunitat de treballar amb nens petits. Bona tarda, Sandra. Primer de tot, felicitar-te pel treball, per haver arribat aquí, que ja, com us han explicat, doncs, hem hagut de fer una primera selecció i estar aquí ja és molt important. Crec que el teu treball barreja passió i rigor i crec que això és bo, que és el que ajuda a fer uns bons treballs de recerca, més amb una motivació, que també l'explicites, no? Aquesta motivació, aquest interès per l'educació primària que ja tens i que possiblement desenvoluparàs per aquí. També voldria destacar el fet del treball de camp, no? De l'observació que has fet en una escola bressol i alhora també entrevistes que t'han aportat més coneixement al treball. I amb tot aquest coneixement, jo simplement et volia fer una pregunta, no? si ens podies explicar si hi ha diferents estratègies pedagògiques, no? en la petita infància, segons com és l'infant, quines circumstàncies té, vinculades doncs, al que tu has estudiat, no? L'adquisició del llenguatge. Gràcies. Sí, doncs el que vaig poder veure amb les meves observacions a la llar d'infants, sobretot, és que sí que actualment s'estan aplicant moltes noves metodologies pel que fa a l'educació amb nens ja a la llar d'infants. Per exemple, ja ho esmento en el meu treball, una de les estratègies que s'està aplicant actualment és organitzar les classes en grups interedats. El que es feia abans era separar nens de 2 anys i nens de 3 anys en classes diferents, però ara moltes llars d'infants ja estan introduint aquest nou concepte, que consisteix en barrejar nens de 2 anys i de 3 anys, perquè d'aquesta manera els petits aprenen dels grans, els grans poden aprendre dels petits i a més consoliden tot allò que ja havien après. A més, el que vaig poder veure a la meva llar d'infants és que també s'apliquen diferents estratègies a l'hora d'adquirir el llenguatge. Es fan moltes activitats com de llegir contes, cantar... Es fan diverses activitats relacionades amb això, a més que també es fan més activitats relacionades més amb la part motriu, que també parlo en el meu treball, tot el que seria activitats per desenvolupar correctament tant llenguatge com part motriu, tot un bon conjunt, no? I sí que a vegades, si es veu que un infant té un problema una mica més greu en el llenguatge, en aquest cas, si sobresurt molt del que seria l'estàndard, en aquest cas ja ho deriven a un centre especialitzat com és el CDIAP, que també és muntat en el meu treball. I després d'aquest treball, que considero que és un bon treball, t'animes a fer una carrera, a un grau de pedagogia, d'educació? Sí, jo tenia dues opcions força clares des de fa
fa uns anys és que volia fer o magisteri o dret. I al final tinc molt clar que faré magisteri, ja que crec que l'educació en la societat que estem és molt important. A més que crec que tinc aquest, com aquest caràcter per estar amb nens i m'agradaria tractar amb nens, introduir noves metodologies. I crec que l'educació es poden introduir moltes coses noves i m'agradaria molt seguir treballant en aquest àmbit i potser en un futur seguir treballant en el llenguatge. Moltes gràcies. Fes-ho perquè necessitem mestres com tu. Gràcies. Hola, sóc l'Adrià Arzacho. Estic cursant el segon de batxillerat tecnològic a l'Institut de la Bisbal d'Empordà. I la meva tutora ha estat l'Anna Canals. Avui us presentaré el meu treball anomenat L'habitatge social a la Bisbal d'Empordà. A partir d'una entrevista en el Departament de l'Habitatge del Consell Comarcal del Baix Empordà, vaig concluir que es necessita en el municipi un nou parc d'habitatges. Després de fer una anàlisi general del parc d'habitatges socials que actualment hi ha, compost per tres blocs, vaig crear els plànols per uns habitatges socials per agreujar aquesta alta demanda. Vaig escollir un terreny urbanitzable i cèntric. Aquest projecte està compost per 11 plànols d'escala 1-400 i 1-100. La major part d'ells es representen zones acotades, mentre que també hi ha un de les vistes i de les distribucions interiors. En total, hi ha 20 pisos separats en 3 blocs diferents. Aquests habitatges també volia que fossin el més ecològics possible, amb materials sostenibles i que reduïssin el consum durant l'hivern i l'estiu. Un aspecte que és el més visual és la teulada vegetal. Aquests plànols podrien ser possibles i ajudarien al municipi si passen per mans d'un professional. Moltes gràcies. Bé, Adrià, bona tarda i primer de tot permetem felicitar-te perquè jo vaig fer el batxillerat científic o tècnic i vaig fer de treball de final de grau la remodelació d'una plaça del meu municipi i allà em vaig donar compte de la feina que portava a realitzar uns plànols i ja te ben asseguro que els meus no estaven ni la meitat de bé i explícits, que són els teus, per tant, ja d'entrada et felicito per això perquè vull dir la feinada és important. També m'han cridat l'atenció dues coses del teu treball, no? La primera és que a través d'una professió clàssica com pot ser l'arquitectura, no? Que en el teu treball doncs, ens dones a entendre i ens explicites que tens ganes doncs, de seguir per aquest camí i t'agradaria doncs, seguir formant-te, tractes dos temes importants. El primer, el compromís social amb la societat, no? Perquè escolleixes un parc públic d'habitatges amb habitatge social, no? Jo la meva primera pregunta encara de per aquí, no? Per què decideixes doncs, enfocar-lo per aquí? Doncs durant la meva estada a l'empresa d'estiu vaig estar tot el temps amb lloguer i quan vaig un dia a les notícies vaig veure doncs, que es parlava de lloguer social a Barcelona i en la meva localitat no tenia cap coneixement i va ser doncs, que em va girar l'atenció i a la vegada que també volia fer una part més tècnica, com és aquesta part dels plànols, doncs què millor no? Doncs que fer uns plànols per uns habitatges que, a més de tenir la funció de, per viure, que tenen una funció més social com és ajudar la gent que necessita un habitatge per viure. Bé, i no només social, perquè també planteges un projecte sostenible no? En si mateix. Vull dir, com t'has documentat també per poder enfocar-lo en aquest sentit? Perquè és a dir, jo ho trobo un repte el sol fet de potser fer un projecte ja en el sentit de del projecte tradicional, l'estructura tradicional de la construcció, sinó que a més i del disseny, sinó que a més vas a treballar doncs, amb materials que no són potser tan comuns, no? És un aspecte que durant l'ESO i el batxillerat, doncs, en petits moments es parlava d'ecologia i actualment amb el canvi climàtic, doncs és un aspecte que hem de cuidar i que millor, no? Doncs que un projecte de futur que sigui el més respectuós amb el medi ambient, ja que si no ho fem ara, doncs aquí uns anys potser tindrem aquest remordiment per no haver de fer. Molt bé, doncs moltes gràcies, Adrià. Hola,
Bon dia, sóc l'Albert Grangou, un estudiant del Centre de la Bisbal i aquest és el meu treball de recerca, exclusió del plàstic reciclat, amb el tutor Jordi Fanals. Doncs bé, el meu treball de recerca ha consistit en la fabricació d'una estructura 3D perquè a partir de joguines velles o joguines trencades i objectes trencats de plàstic, aconseguir filament per una impressora 3D i crear objectes nous, tot amb una impressora 3D. D'aquesta manera ens conscienciem més del plàstic que gastem i que hem de saber reutilitzar-lo millor. Funciona de la següent manera. S'introdueix plàstic anul·lat per un embut i llavors, a través d'un bicentí, el plàstic és conduït fins al final. Llavors és refredat i bobinat per la seva utilització en una impressora 3D. Per construir la màquina, primer vaig fer dissenys. Com es pot veure, moltes parts estan fetes amb una impressora 3D i llavors vaig utilitzar el mètode de prova i error per aconseguir muntar-la i fer-la funcionar satisfactòriament. Els objectius van ser determinar, fent un estudi, quin és el millor material a utilitzar, i aquest ha sigut el PLA. També, amb l'ajuda de fonts d'experts en el tema, llibres i altres fonts secundàries a internet, aconseguir construir aquesta màquina i fer-la funcional. També, determinar si és rendible aquesta màquina i, finalment, si el filament obtingut té prou qualitat per ser acceptat per una impressora 3D. Els resultats obtinguts són molt clars. He determinat que el filament obtingut amb aquesta màquina és mínimament acceptable per utilitzar amb una impressora 3D i, a més, que a partir d'haver imprès 28 kg amb una impressora 3D externa es comença a estalviar en vez d'utilitzar filament industrial. I recorda, hem de saber reciclar, però també reutilitzar. Cuidar el nostre planeta és necessitat de tots. Bona tarda, Albert. Bona tarda. Bueno, jo primer et volia felicitar també pel treball, no? És un treball que toques aquí des de polímers, mecànica, electrònica, electricitat, control, val? Per tant, bueno, no crec que m'equivoqui si dic que tires cap a l'enginyeria. Exacte. No? I, bueno, per tant, felicitar-te no només pel treball, sinó també per la motivació d'aquest treball, no? Un treball que planteja aquesta economia circular, no? Planteges una problemàtica clara que és el residu plàstic i el tornes a posar en funcionament a través de l'extrusora. I per tant, felicitats dobles, pel treball, l'execució i aquesta motivació. Jo et volia, en quant al treball, et volia fer un parell de preguntes així, en quant a les dificultats que has tingut, sobretot en el tema aquest de control, que és la meva àrea. Ja he vist algun detallet del treball que t'has hagut de barallar amb el control de temperatura. Sí. Llavors m'agradaria que em comentessis una mica ja aquesta experiència i ja com la resol i com l'has afrontat. Doncs, esclar, quan es fa una màquina tot es planteja de manera teòrica, tot ha de funcionar perfecte, però no és així, sempre hi apareixen fallos. I un d'aquests ha sigut el control de temperatura, perquè el plàstic que s'utilitza s'ha de desfer i llavors s'extrudeix perquè surti en forma de fil i s'ha de liquar, s'ha de fer líquid. Però el plàstic que s'utilitza és reciclat i no es pot utilitzar qualsevol plàstic. Sí que s'ha de fer servir un mateix plàstic per cada, per dir-ho manera, fornada, per cada vegada un mateix plàstic. Però aquest pot estar fet amb diferents colorants, diferents densitats, etc. I clar, cada un té una temperatura diferent a la que s'ha de fondre. I has aconseguit imprimir el material reciclat? Sí, vaig aconseguir imprimir, vaig fer al voltant d'uns 2 metres, perquè tampoc necessitava molt plàstic per provar-ho, i al final sí. Molt bé. Pensava que ens portaries aquí unes mostres. Ah. Enhorabona. Molt bon treball. Hola, em dic Francesc de Montroqueta i ara us presentaré el meu treball de recerca titulat Antiguitat i sostenibilitat, com fer-les compatibles. Soc un estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Centrat sobre Crisi Vidal i el meu treball de recerca és la Montse Barrio. Els motius pels quals vaig realitzar aquest treball va ser perquè sembla un cinc tret pel concepte d'habitatge ecològic i les energies renovables, així com la il·lusió que em feia la possibilitat de poder realitzar diferents mesures proposades, tot representant-ho en una maqueta. El meu objectiu principal va ser transformar la Can Clara de Llambilles, una masia catalana del segle XVIII, en una casa més autosuficient i sostenible, sempre tenint en compte l'utilització d'energies renovables i recursos de l'entorn per tal d'aconseguir un major estalvi energètic, econòmic i ecològic de l'habitatge. La metodologia que vaig seguir va ser una recerca bibliogràfica dels fonaments teòrics de l'habitatge bioclimàtic
i l'evolució històrica de la masia. Mitjançant diferents visites a la masia, entrevistes dels propietaris i diferents visites a diferents biblioteques d'arreu de Girona. Per fer la part pràctica, el primer que vaig fer va ser elaborar els plànols de la maqueta, de la masia, mitjançant el programa d'edició Swisscom 3D. Finalment, vaig procedir a elaborar la maqueta de la masia, fent l'escala 1,50 cm, sempre respectant les proporcions reals de la masia Can Clarà. Per acabar, vaig creure convenient que la millor manera de convertir la masia en una casa més autosuficient i sostenible era mitjançant les instal·lacions d'una petita central solar fotovoltaica, de plaques solars tèrmiques i de làmpades solars LED, una caldera de pallet i l'instal·lació de FluxOne, un nou sistema que millora la qualitat i l'estalvi de l'aigua. A més, per tal d'aprofitar els recursos de l'entorn, vaig creure convenient la instal·lació d'un dipòsit d'aigües pluvials i la d'un compostador domèstic, juntament amb el d'un sistema de reutilització d'aigües grises. Gràcies per la vostra atenció. Hola, Francesc. Et vull felicitar, primer de tot, pel teu treball. Has treballat molt i molt bé tant els fonaments teòrics, a la primera part del treball, els fonaments teòrics de l'habitatge ecològic, i després també tota la part pràctica on has proposat diferents adaptacions constructives. Jo et volia preguntar, de totes aquestes adaptacions constructives que proposes, quines són les que consideres que donen un millor rendiment i, en conseqüència, més estalvi energètic i econòmic? Moltes gràcies. I crec que la més adequada seria la instal·lació del FluxOne, que és aquest nou sistema que he esmentat en el vídeo, que es va començar a utilitzar el 2016 i que el que fa és que canvia l'estructura molecular de l'aigua i treu el ferro i el calci, que en aquesta zona de Llambilles existeix a l'aigua, i el que fa és que treu aquest calci i ferro i fa que a l'hora de dutxar-te, de rentar la roba, doncs aquesta calci i ferro no faci que la roba es netegi malament ni que quedin restes i s'engrugueixi la roba. També fa que el cabell quedi més sedós i que no quedi el cabell tan enganxós. Uh-huh. I de totes aquestes adaptacions, n'hi ha al revés, diguéssim, que consideres... n'hi ha que les desestimaries perquè el rendiment que donen no era el que tu esperaves? Sí, per exemple, la biopiscina, que aquesta casa té una piscina també, vaig creure que el millor era no utilitzar-ho, ja que la que estava construïda actualment no oferia les prestacions adequades per a construir aquesta biopiscina. Al igual que el terrat verd o jardí vertical, que el que fa és que mitjançant la instal·lació de plantes i herbes en el terrat i a les parets, fa que s'aïlli més la casa del fred, de la calor, però que això és més pels països escandinaus i aquí la meteorologia no oferia aquestes prestacions adequades per utilitzar el terreny. Molt bé. I per últim, per acabar, hem vist que has portat la maqueta. Ens pots explicar una mica com l'has construït, els materials que has fet servir? Majoritàriament el material que he fet servir és la fusta, bueno, una fullola de fusta i... anuncio la paraula. Com es diu? Bueno, per fer les parets he utilitzat un material que s'utilitza normalment per a la construcció de maquetes, que la majoria de maquetes que heu vist per tot arreu s'utilitza aquest material. I el que he fet també és mitjançant el paper imprès de l'ordinador intentar plasmar les diferents textures i formes de la casa. Alhora també, per donar una miqueta més d'originalitat, he intentat pintar la paret de color blanc, per donar una miqueta de textura, també. I aquí darrere, com és en el vídeo, hi ha el compostador domèstic, que el que fa és que, mitjançant totes les restes de menjar i tal que es generen a la casa, doncs les guarda i això serveix per les plantes i per totes les herbes de la casa. I el dipòsit d'aigües pluvials, que el que fa és, mitjançant la teulada, fa que l'aigua caigui per aquí, es concentri i fa com una mena de, serveix com una mena de segon pou, n'hi havia una altra a la casa i el que fa és que hi hagi aigua per tota la casa. Perfecte, molt interessant, moltes gràcies. Què fa més molt bé la roba? L'ha secat a l'exterior o a la secadora?
Quantes vegades l'experiència quotidiana ens ha fet percebre que la secadora fa més malbé la roba? És realment així? De què sorgeix aquest treball de recerca, que té la voluntat d'aplicar el mètode científic en un àmbit més proper i quotidià? Així, pretén comparar la degradació que genera la secada a l'exterior i la secada amb la secadora en diverses fibres tèxtils, amb la finalitat de determinar quin procés de secatge és menys agressiu per la roba. S'han estudiat un total de 16 fibres, com el cotó, la seda o el niló. La part pràctica ha començat amb el procés de rentat. Aquest, per tal d'eliminar variables, només ha consistit en posar en remull les peces de roba. Posteriorment, s'ha passat a l'assecat. En l'assecat a l'aire lliure s'han estès tots els teixits i s'ha comptabilitzat el temps que trigaven a assecar-se. Pel que fa a l'assecat amb assecadora, s'ha utilitzat l'assecadora domèstica de casa, sempre seguint un mateix programa d'assecat. Després de cada procés de rentat i assecat, s'ha extret a l'atzar una peça de cada tipus de roba. D'aquesta manera, s'ha obtingut una seqüència de fibres, des de les que només s'han assecat una vegada fins als que han passat per 12 processos. Així, s'han pogut comparar els dos tipus d'assecat, procés rere procés. Un cop obtingudes totes les mostres, s'ha passat a la seva anàlisi. Els paràmetres analitzats han estat 5. El tacte, l'aparença, la mida, el color i la resistència a l'estirament mecànic. Finalment, s'ha observat que l'assecat amb assecadora encongeix més les peces i debilita més les fibres tèxtils. Per tant, s'ha pogut concloure que l'assecadora és més perjudicial per la roba. A més, també s'ha observat que les fibres d'origen natural, com la seda o la llana, tendeixen a degradar-se més que les químiques, com són el polièster o la licra. D'aquesta manera, també s'ha pogut afirmar que les fibres naturals són més dèbils. En primer lloc, voldria doncs, felicitar-te per aquest treball que has fet. És molt exhaustiu. M'ha agradat poder anar llegint pas per pas el que has fet, el que has anat seguint, per fer tot aquest estudi comparatiu. La qüestió, el que m'havia plantejat, és si haguessis de tornar a fer aquest estudi comparatiu, quines millores hi introduiries? Merci. Jo, una continuació d'aquest treball, que ja vaig analitzar quan vaig acabar el treball, era realitzar el mateix treball amb un nombre més de mostres, més gran, fer més repeticions de cada procés de rentat assecat, així la degradació tant en un assecat com en l'altre es podia veure més bé. I també una altra continuació seria utilitzar més tipus de fibres. En aquest cas només s'han estudiat 16 fibres diferents, doncs estudiar altres tipus de teixits. I una altra també seria estudiar, o sigui, només s'han analitzat un total de 5 variables, com són el color, la mida, l'encongiment, i també es podria, o sigui, perquè estudiar la rentadora, o sigui, la secadora o l'assecat a l'exterior, i influeix en moltes més variables, ja com el consum energètic o així, i per tal de poder determinar quin assecat és millor, es podrien analitzar moltes més variables de les que s'han fet. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Hola a tots, sóc l'Aleix Cabello Moliner, del Batxillerat Científic de la Bisbal d'Empordà, i us vinc a exposar el meu treball de recerca que ha tractat sobre l'hormona del creixement i on l'Anna Bou ha estat la meva tutora. Sempre he tingut clar que volia dur a terme un treball d'àmbit medicobiològic, però no sabia sobre quin tema en concret dur-lo a terme. L'inspiració, però, em va arribar de la manera menys esperada. I és que el Nadal de 2017, durant un sopar familiar, vaig veure com el meu cosí de tan sols 6 anys es feia una injecció amb hormona del creixement. A partir d'aquí vaig començar a investigar el seu cas i em vaig elaborar uns objectius d'estudiar. En primer lloc, volia arribar a descobrir com es sintetitzava en el nostre organisme l'hormona del creixement. També volia saber com es sintetitza en els laboratoris i quins medicaments la contenen. Llavors, volia saber la diferència entre els nens de talla baixa i els nens que pateixen d'un dèficit d'hormona del creixement. I finalment, volia treure les meves pròpies conclusions a partir de l'estudi del cas clínic principal. Davant l'evidència que aquest treball em resultaria complicat dur-lo a terme sense ajuda professional, em vaig apuntar al Jove Campus de Recerca, organitzat per la Universitat de Girona. També vaig contactar amb el doctor Joan Sant, que molt amablement em va posar en contacte amb el doctor Wilfredo Ricard i amb la doctora Gemma Chip. Llavors, vaig contactar amb el doctor Abel López Bermejo, que em va traslladar tots els meus coneixements en l'àmbit pediàtric i em va proporcionar accés al programa mèdic Auxolot.
i finalment vaig contactar amb la doctora Judit González, que és la que porta el cas clínic principal. Un cop el marc teòric estava completat, em vaig posar a estudiar el cas clínic del meu cosí i vaig primer elaborar una gràfica i llavors un pedigrí per tal d'estudiar una possible causa genètica. Finalment vaig elaborar una nova gràfica actualitzada amb el retard de maduració òssia. Llavors també vaig estudiar quatre casos d'individus que no es troben en tractament. La principal conclusió a destacar que trobo és que cadascú de nosaltres té un carril de creixement i que ens ve indicat per la genètica, i que és molt important. La veritat és que quan em vaig endinsar en aquest treball no m'esperava que m'absorbís de tal manera que em resultava entretingut dur-lo a terme. De fet, m'ha obert el món a un nou àmbit que no tenia coneixements i que em resultaria molt gratificant dur a terme en un futur. Finalment, m'agradaria dir que espero que aquest treball ajudi a entendre a tots els que em llegeixin perquè cadascú de nosaltres té l'alçada que té. Bona tarda a tothom, familiars i estudiants. Aleix, déu-n'hi-do, t'has posat en un tema que déu-n'hi-do. Mira com has hagut de córrer en 2 minuts perquè la potència de l'hormona del creixement és, ho saps. Perquè de l'hormona del creixement se saben moltes coses, però n'hi ha moltes que no se saben, que suposo que amb els professionals que estàs molt ben tutoritzat amb l'Abel i amb Bifredo. Per això segurament les preguntes que et faré seran molt senzilles per tu. Són més que tot curiositats que no he trobat en el treball. Et marques molts objectius, però n'hi ha un que dius, existeix alguna diferència entre els nens de talla baixa i els nens amb dèficit d'aquesta hormona? I no l'acabes de contestar. Has trobat diferències o potser et faltaria... Crec que vas a quatre casos, no? Bé, jo... Quan vaig començar no tenia ni idea de res de l'hormona del creixement i vaig decidir veure, perquè hi ha molta gent que té una talla baixa, que és baixet respecte a la població que l'envolta, i vaig decidir investigar a veure si existia aquesta diferència o si només era un aspecte que nosaltres observàvem. El que passa és que a mesura que em vaig posar en el tema vaig anar descobrint que això no era important realment i que aquesta diferència més aviat és degut a la genètica, on la talla baixa pot venir induïda per una talla baixa dels familiars, però no vol dir que hi hagi un problema de creixement detectable i que s'hagi de medicar, tot i que sí que podria resultar com a un factor que acabi produint aquest dèficit d'hormona del creixement. Perquè aquests quatre casos clínics eren control i malalts o eren quatre casos de quatre nens amb dèficit, o sigui, tractats i amb dèficit? No, de fet, vaig voler escollir a l'atzar uns amics meus i familiars per a veure si trobava alguna cosa en el seu creixement. I de fet, el que més em va arribar a sorprendre va ser que, sense saber res i tenint tots una altura o una alçada que podem considerar normal, cadascun d'ells ha seguit un creixement diferent i ha tingut unes condicions que són individuals per cadascun. Per exemple, en trobem un que ha tingut una pubertat molt tardana, però que l'ha acabat situant al lloc on la genètica li deia que l'havia de situar. D'altre, amb una pubertat, que en aquest cas és molt primerenca, però que d'igual manera està en el seu lloc. De llavors, un retras constitucional del creixement i puberal, que consisteix en un retard de maduració òssia, però que al final, amb l'inici del brot puberal, s'acaba solucionant i finalment un individu que té talla baixa familiar degut a talles baixes genètiques dels seus pares. Per tant, una mica la conclusió final del teu treball, que el vas com focalitzar en una única hormona, tu mateix què acabes veient? Jo acabo veient que l'hormona del creixement és el que més es coneix, però de fet no té un impacte tan important, sinó que la seva aplicació ve induïda per moltes altres hormones i de fet la que és més important és la IGF-1 i també que l'hormona en si no fa res, sinó que és més la genètica el que acaba condicionant l'altura de l'individu. Molt bé, excel·lent. Hola, em dic Sofia Labrador i us vinc a presentar el projecte Tu Pots, des de l'Institut Santiago Sobrequés. Fa 4 anys que estic a Creu Roja Joventut,
per aportar el meu granet de sorra. D'aquí em va venir la meva idea pel treball de recerca. Després d'un seguiment constant treballant amb nens i nenes, me'n vaig adonar de les diferents qualitats i mancances d'aquests. En destaquen tres. El primer, un nen mogut que li costa concentrar-se. La segona, una nena descontenta amb les activitats proposades pels monitors. I la tercera, no li agrada gens estudiar. Aquests nens provenen de diferents països i es troben amb diferents dificultats, com ara el risc d'exclusió social, la baixa economia i els problemes familiars. Observant tot això, vaig fer-ne els meus propis objectius, com ara divertir-se aprenent i tenir les mateixes oportunitats que els seus companys, oferint classes de repàs ja que les famílies no es podien permetre un professor. Vaig arribar a la conclusió que aprendre a través del joc era la millor metodologia perquè als nens els agradi estudiar. Gràcies a l'equip de voluntaris, com ara l'equip de Creu Roja Joventut, tota la gent que va col·laborar i la tècnica d'aquest, vaig poder fer realitat aquest projecte. Per poder aconseguir-ho, vaig utilitzar jocs per aprendre, repàs individualitzat i l'aprenentatge tradicional. Això va tenir un efecte positiu cap als infants, ja que va agradar i vam tenir més ganes d'aprendre. Volien repetir l'activitat, una millora escolar i no un fracàs d'aquest. Moltes gràcies per la seva atenció. Espero que els agradi. Bueno, Sofia, felicitar-te també. Has fet un molt bon treball. De fet, revisant el teu treball, has fet molta feina. Has fet enquestes també per mirar tots els sectors que tenen, que tenen a veure. I si jo no ho he entès malament, però que voldria que ens expliquessis una mica més, tu has estat 2 anys de voluntari de Creu Roja participant en aquest projecte, formant-te, després fent el projecte pilot, incorporar-lo i portar-lo a terme amb nens i nenes amb risc d'exclusió social. I després ens has explicat una mica, o sigui, el teu treball és una mica de per què això, quin sentit té i quina és l'utilitat. I jo et voldria que m'expliquessis una mica això, perquè trobo molt interessant que els joves us impliqueu amb el vostre entorn, diguem-ne que per tenir una societat millor, això és el que es diu una ciutadania crítica, finalment és capacitat per veure la realitat, intervindre en el sentit del bé comú, i ho expliques molt bé, i jo voldria, hi ha dues coses que vull que expliquis això, et feia les 3 preguntes seguides o una darrere l'altra? D'acord, perquè no t'oblidis de cap, o sigui, una que expliquis una mica com ha estat, perquè com a experiència jo penso que ha estat un gran aprenentatge i el que has fet és sistematitzar, que això és un exercici important dins de... i sistematitzar una experiència. Llavors m'agradaria que diguessis qui has après tu de l'experiència com a voluntària en aspectes més tècnics? Què has après dels nens, nenes i les famílies en risc d'exclusió social i de la forma que tenen de sobreviure, d'enfrontar-se a la vida? I després, en quina mida aquesta experiència ha incidit en... amb la carrera que vols estudiar o amb la figura professional que vols ser més endavant. Moltes gràcies. Jo porto 3 anys, ara ja, a Creu Roja Joventut, i des de petita que li deia a la meva mare que jo volia fer alguna cosa de voluntariat, perquè és una que m'ha tret sempre, sobretot els nens petits, i gràcies a l'institut que van venir a fer els de Creu Roja Joventut sobre la campanya de joguines, a demanar voluntariat perquè ens falta moltíssim, si podien col·laborar-hi. I llavors doncs, jo vaig voler anar-hi cada dia, regularment, com si fos un extraescolar, però un voluntariat. I a partir d'aquí m'hi vaig introduir a INT, que és Integració de Nens i Nenes, i és un projecte que es fa tant activitats socials, és a dir, treballes els valors, el respecte, etc., com es fa com en plan un dia a la setmana es fa aquest reforç escolar, que només s'hi està 1 hora amb aquest reforç escolar. Llavors jo em vaig adonar que faltaven moltes més hores a molts nens que se'ls diu a través de documents que ens han portat els professors o que se'ls diuen des dels departaments socials que a aquests nens els costa aprendre. I jo, per exemple, tenia el cas d'un nen que està fent 2 de primària i que ha hagut de repetir 2 de primària un altre cop. Llavors, aquí es detecta que no només és el nen
en si que li costa aprendre, sinó que és en si la societat i l'educació que potser no l'estan fent d'una bona manera, perquè clar, aquest nen era mogut i no podia estar-se a classe sentat una hora. Llavors, doncs, a partir d'aquí, a través del joc, vaig voler crear aquest projecte, que és un projecte a part que s'ha fet durant l'estiu i que és per a aquests nens que els costa més aprendre, necessiten aquestes hores de gent que les vulgui emplear voluntàriament per poder ajudar aquests nens i que segueixin endavant com la seva resta de companys de classe. Llavors, doncs, el treball va funcionar, ara està fent tercer de primària, li agrada molt estudiar perquè al final m'acaba demanant moltes més exercicis de matemàtiques de les que li posava i pues, això, aprens a... Bàsicament també aprens aquests nens, perquè jo, per exemple, tinc un nens que han vingut o no poden venir perquè estan d'una casa d'ocupes i no poden perdre la casa i, per tant, doncs, s'han de quedar a casa i no poden sortir i han vingut, faltaven un mes. I llavors és com, te n'adones de la importància que tu tens, dels estudis que tu tens i segueixes tirant endavant i llavors doncs, vols estudiar i vols seguir tirant endavant per ajudar aquests nens. Llavors, a mi el que m'han aportat és valorar la meva vida, a partir del valor de la meva vida, ajudar aquestes persones perquè necessiten el nostre temps i la nostra ajuda, demanar que si hi ha gent que vol participar i que vol participar, que necessitem voluntaris, i posar influït que jo estic indecis entre fer educació social o filosofia, i també m'agradaria molt, a partir de la filosofia, que és una carrera que s'ha perdut molt, i que hi ha molt poca gent que l'està fent. Doncs donar-li més valor a la filosofia per poder ajudar aquests nens a través de l'ètica i els valors que s'amplien aquesta. Molt bé, moltes gràcies. Hola, sóc la Maria Aguilar i us vinc a presentar el meu treball de recerca que té com a títol A les portes d'Europa i tracta sobre l'acollida dels refugiats. El meu primer objectiu va consistir en averiguar què es feia dins de Girona per ajudar a les persones refugiades. Per aquest motiu em vaig posar en contacte a Girona amb Creu Roja Girona i Girona Acull, a la Bisbal amb l'Àrea d'Acció Social i Ciutadania de l'Ajuntament i amb Càritas de Bisbal. I a Palafrugell amb Creu Roja Palafrugell. Quan a aquestes entitats em van explicar què feien per ajudar les persones refugiades, vaig convertir tota aquesta informació en la informació més bàsica i més essencial que necessita saber una persona refugiada. I vaig crear la guia de recursos per a les persones refugiades, que és la informació més bàsica i més essencial que necessita saber una persona refugiada de cada entitat, traduïda al català, al castellà, a l'àrab i a l'anglès amb la informació de contacte. No? De la guia de recursos va néixer el tríptic. El tríptic és la mateixa informació essencial de les entitats gironines, però perquè la gent refugiada se la pugui emportar d'un lloc a un altre. Aquest seria el tríptic, com he esmentat, amb la informació més essencial i més bàsica, traduïda a diferents idiomes i amb la informació de contacte. El meu segon objectiu va consistir en crear un instrument de sensibilització destinat als instituts i a les escoles. Per això vaig crear un blog. El meu blog està destinat a les escoles i als instituts perquè vull crear empatia i sensibilització amb les persones refugiades des de molt petits. En el meu blog hi ha una recopilació de pel·lícules, documentals, activitats i fotos per poder tractar millor el tema dels refugiats des de les escoles. Això és tot. Això ha sigut el meu treball de recerca, espero que us hagi agradat i moltes gràcies. Bona tarda, Màriam. A felicitar-te pel treball. Crec que és un clar exemple de la relació entre la recerca i el compromís social i com es poden retroalimentar entre elles. El teu treball sobre els refugiats, els seus drets, et focalitzes en un cas, que són els refugiats sirians, i també tens un treball de camp interessant. A mi això m'agrada, que sortiu de l'institut i que aneu a trepitjar i fer treball de camp. Tens una part d'entrevistes, organitzacions socials, institucions i una altra part que t'atreveixes a fer una enquesta. No? Hi ha una petita enquesta que bueno, és un bon inici per construir tu també aquelles preguntes que volies respondre, doncs has anat tu a fer l'enquesta. Però després hi ha l'altra part que sobretot expliques molt bé en el vídeo, que és aquesta part més aplicada, aquest
primera guia de recursos primer, que després en deriva un tríptic i finalment a un blog pensat sobretot per a les escoles, no? En aquest sentit, voldria que ens expliquessis per què has cregut que és important doncs, tindre aquests materials, sobretot pensat per a les escoles, per centres educatius, per què és important, no? Parlar de la qüestió dels refugiats, dels seus drets a les escoles i als centres educatius. Moltes gràcies. Bueno, jo vaig començar fent una enquesta, com has esmentat, i em vaig adonar que la majoria de la població enquestada tenia una idea equivocada sobre per què la gent refugiada arriba aquí. I creien que els refugiats venien aquí per robar la feina o per aprofitar-se de les ajudes socials. I a partir d'aquí encara em va animar molt més a crear una cosa, ja que mitjançant l'educació podem canviar les idees equivocades que té la societat, creant acceptació, tolerància, empatia i eliminant aquesta idea racista. Per tant, vaig pensar que un blog seria l'ideal per proporcionar a les escoles i als instituts l'eina per canviar les idees que té la societat. I tot aquest treball que has fet, no? Tant la part més teòrica, que és interessant, i la part més aplicada i que segurament encara et portarà doncs, també a fer difusió d'aquest blog, d'aquests tríptics. T'ha ajudat a pensar sobre el futur, no? Tant a nivell més formatiu, educatiu, sobre estudis que vols realitzar en un futur o qüestions més de compromís social? Bueno, jo des de fa molt de temps que ja tenia clar la idea dels refugiats com a tema del meu treball de recerca, perquè volia mitjançant el meu treball de recerca crear alguna cosa útil, enviar un missatge, i ara gràcies a aquest treball m'he demostrat a mi mateixa que tinc moltes ganes de fer coses per la societat i a canviar alguna cosa, deixar alguna petjada d'alguna manera. Moltes gràcies. Merci. El meu treball de recerca es titula Quant mesura la costa catalana? El punt de partida d'aquest treball és quan vaig adonar-me que una mateixa entitat, com és la Generalitat de Catalunya, ofereix dades molt diferents per a la longitud d'un mateix territori, de la costa catalana. Davant d'aquesta situació vaig voler descobrir per què passava tot això, quina era la causa d'aquesta divergència de dades. L'objectiu principal del treball és posar de manifest com de variable pot arribar a ser mesurar un territori costaner. He mesurat la línia de la costa catalana sobre el mapa a diferents escales i m'he adonat que la unitat d'anàlisi és la responsable d'aquesta divergència. Tant és així que si el recorregut el fes una formiga o un bacteri, aquesta longitud augmentaria exponencialment. Després vaig voler averiguar si la diferència de longitud entre el mapa i la realitat era igual en segments de tipologia abrupta que segments de tipologia rectilínia? Aquesta pregunta la responc amb tres rutes que faig a peu, arran de mar, amb l'ajuda d'un GPS que em va mesurant la línia de costa. Faig un segment de tipologia abrupta i retallada, un altre de costa mixta i un altre de costa rectilínia. A partir d'aquestes tres longituds, obtinc un valor mitjà que em serveix per extrapolar a tota la costa catalana i obtenir una longitud més real d'aquesta costa, molt allunyada de la que ens ofereix la Generalitat de Catalunya. Hola, Júlia. Enhorabona pel teu treball, has escollit un tema molt original i has sabut desenvolupar molt bé i has pogut corroborar les hipòtesis que t'havies plantejat al principi del treball. Jo et volia demanar que ens expliquis què has après realitzant aquest treball i què t'ha portat, tant a nivell de coneixements com a nivell personal. Moltes gràcies. El que m'ha sobtat més d'aquest treball és que una cosa aparentment senzilla com és la longitud d'una costa o que sembla una cosa molt fàcil de mesurar pot arribar a produir tants dubtes entre la societat perquè sembla molt fàcil de mesurar però realment
quan em vaig posar a buscar realment quan mesurava la longitud de la costa de Catalunya, no trobava cap pàgina web que es posés d'acord dins la mateixa Generalitat, que té diferents pàgines, cadascuna deia un valor diferent, i aquesta va ser principal la meva motivació per fer aquest treball. I a més, també m'ha servit, bueno, per conèixer el territori i m'agrada. Explica una mica, jo m'he llegit el teu treball, però la majoria dels assistents a la sala no, evidentment. Explica una mica les dificultats que t'has trobat i tot el procés que has hagut de seguir per fer les teves mesures. Doncs primer jo vaig voler calcular la línia de la costa catalana a diferents escales amb l'ajuda del programa del sistema informàtic, sistema d'informació geogràfic, i veure com a mesura que l'escala disminuïa, o sigui, no, que l'escala augmentava, que l'escala s'acostava a l'escala real, que és 1:1, aquesta longitud augmentava. Però després vaig voler anar més enllà dels mapes i fer-ho realment caminant per veure que aquesta longitud encara augmentava més, però que no augmentava igual en tot tipus de costes. Per tant, vaig triar tres tipologies de costa diferent, una tipologia que anava de Pals fins a l'Estartit, que era un segment rectilini, era una platja, i la vaig fer caminant. Després, una altra tipologia que era mixta, combinava tant trams abruptes com trams rectilinis. I per últim, un segment de tipologia totalment abrupte, que evidentment va ser el més difícil de recórrer. En alguns trams m'havia de tirar l'aigua perquè per les roques no podia anar pels penya-segats i evidentment que no és, encara podria ser més real. Sí, ja ho dic en un moment, que si la formiga pogués anar recorrent cada roca, jo això no ho vaig poder fer, però sí que he vist que a mesura que un terreny es fa més irregular i més retallat, aquesta diferència entre el mapa i la realitat és més gran, perquè és més fàcil seguir un tram de línia rectilini que no un abrupte, perquè al mapa hi ha moltes irregularitats que no es tenen en compte. I per últim, ja per acabar, veient la gran discrepància de mesures en mapes d'un mateix territori i diferents escales, creus que això és simplement una anècdota interessant o consideres que és prou rellevant com perquè les persones que treballen en mapes o que ha d'interpretar mapes n'estiguin al corrent? No sé, què en penses? Sí, jo crec que és una cosa que s'ha de tenir en compte, que no sé si tots els molts països en general s'haurien de posar d'acord per trobar una escala estàndard, per poder comparar les diferents costes, perquè no es poden comparar costes de diferents països si no sabem amb quina escala han estat mesurades, perquè les comparacions podien ser errònies. Per tant, s'hauria d'establir un mètode de mesura, una escala, per tal que aquestes comparacions siguin fidedignes. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs el títol del meu treball de recerca és Si som una societat que ho arreglem tot amb una pastilla. L'he realitzat en el centre Sant Gabriel i el meu tutor ha estat la Rita Regencós. Doncs les motivacions personals per realitzar aquest treball va ser la lectura d'un article del diari El País que deia que diàriament als Estats Units 18 dones morien per culpa del consum dels analgèsics. A mi aquest fet em va sorprendre molt perquè com podia ser que un fàrmac com els analgèsics pogués causar tantes morts. Doncs a partir d'aquí em vaig posar a investigar. Els objectius que jo volia saber és si al meu voltant existia un alt nivell d'automedicació i si aquesta automedicació realment portava danys. Jo no sabia res d'aquest tema, per tant em va suposar un esforç per començar a investigar tot el que havia de saber. Doncs al principi pensava que seria un treball fàcil de realitzar, però per poder obtenir conclusions vaig haver de realitzar molta recerca. Primer de tot, vaig realitzar una comparativa entre els diferents analgèsics més consumits, prèviament consultat en farmàcies nacionals, per saber quins efectes positius i negatius tenien cadascun. Vaig realitzar unes 400 enquestes a la gent del meu voltant, vaig fer moltes entrevistes a farmàcies internacionals i després, finalment, vaig realitzar un protocol perquè l'automedicació no fos un problema, sinó que fos una ajuda. Les conclusions obtingudes són que 2/3 de la població enquestada s'automedica, després que l'automedicació responsable ens pot ajudar i no ens comporta problemes. També vist que el sistema sanitari espanyol és molt rigorós, tot i que podem millorar comparat amb França i amb Alemanya, i finalment que els medicaments més consumits són el paracetamol, l'ibuprofen, l'àcid acetilsalicílic, el metamizol i el tramadol.
Bé, Elena, benvinguda i felicitar-te pel treball, perquè és evident doncs, que has fet un esforç important tant primer fent aquest pet estudi a nivell local no? I després doncs, a nivell internacional, no? Fins i tot. Bueno, la primera pregunta, que, i com a curiositat, m'agradaria saber doncs, què et va portar també a anar a fora de l'Estat, fora del país, doncs, per conèixer el consum dels analgèsics. Doncs, com he dit prèviament al vídeo, al llegir l'article del País vaig veure que l'automedicació no era un fet exclusiu d'Espanya, doncs vaig decidir estudiar en altres països per veure si aquest fet també succeïa realment, ja que en un món global com el nostre no només podem quedar-nos reservats a Espanya, sinó que hi ha moltes altres més fronteres que calia saber per saber realment si és un fet problemàtic o no a nivell nacional i internacional. I el realitzar el treball no? I poder comparar el consum aquí i el consum fora doncs, del país, amb quines conclusions et quedes? No? Què és el que més t'ha sorprès a l'hora de realitzar el treball? Val, em sorprèn sobretot el fet de l'automedicació, que no depèn tant de nosaltres com a usuaris, sinó que també depèn molt de les regularitzacions que hi ha als altres països. Com per exemple, als Estats Units, l'automedicació és un fet molt greu, ja que ja ara mateix s'ha declarat com a emergència nacional una crisi dels opiàcids, ja que s'ha produït una addicció molt alta en aquests fàrmacs. En canvi, aquí a Espanya, degut al sistema nacional que tenim, que ho té molt ben regularitzat, ha permès que l'automedicació sigui una ajuda i no sigui un problema. I encara més, he vist que a Alemanya, per exemple, són extremadament rigorosos, que han fet que l'automedicació sigui una ajuda, que la gent ho pot fer servir com a mesura per regular les malalties i que ens ajudi encara més. I he vist doncs, que també en el treball dediques un bon apartat sobretot a fer unes propostes no? De cada la millora doncs, de l'automedicació, com uns consells, bueno, potser no són consells, no? Però com unes mesures no? A dur a terme. Doncs les pots explicar una miqueta i concretar-les? Sí, doncs clar, amb la comparativa internacional vaig veure altres aspectes, com per exemple a Alemanya, que existeixen diferents tipus de receptes mèdiques. És a dir, existeixen receptes mèdics per productes que són altament addictius, com per exemple el tramadol o la morfina, i altres receptes per productes que no són addictius, com per exemple els antibiòtics. Doncs això em va semblar molt interessant, ja que són aspectes que podem aplicar, per exemple, al nostre país. També l'existència de monodosis, és a dir, en lloc de receptar tota la capsa sencera, et recepten segons les dosis que necessites per la malaltia, que així tots ho hem fet, que quan tenim una malaltia la consumim en un moment i després quan ens hem curat, per exemple, del constipat, tornem a consumir d'aquella caixa que teníem. Doncs així, aplicant el sistema de les monodosis, regularíem l'automedicació només a la malaltia que tenim. A més, en altres països, com per exemple França, fan campanyes de regularització per l'automedicació, com per exemple aquí hi ha la publicitat de tràfic, tot ens xoca molt i ens permet conscienciar sobre no córrer i no sobrepassar els límits. Doncs amb l'automedicació també es podrien realitzar campanyes semblants de conscienciar que els medicaments no són innocus, sinó que si els utilitzem malament ens poden perjudicar més i si els utilitzem bé, doncs són una gran ajuda. Molt bé, moltes gràcies. Merci. Hola, sóc l'Anna Sánchez, alumna de l'Institut Frederic Martí Carreras de Palafrugell i el meu treball de recerca es titula Sculptris, Mixam i a jugar. Bé, el meu treball de recerca és un videojoc en 3D i l'he fet des de zero. Això significa que he creat els personatges amb el programa d'escultura 3D Sculptris, els he animat amb el programa Mixamo i he acabat de fer el videojoc, les escenes i he acabat de muntar el joc amb el programa Unity. El títol del meu videojoc és Escape the Dream i el vaig fer basant-me en dues idees principals. La primera és el concepte de l'Escape Room i la segona és la inspiració en la trama de l'Alícia al País de les Meravelles, la pel·lícula que va fer Tim Burton, agafant la idea de Disney. Bé, el meu videojoc, el jugador, que és l'Alícia, ha de passar per 8 escenes diferents amb les quals es trobarà diferents personatges i haurà de sortir de totes elles. A la part escrita del meu treball de recerca explico tot el procés que he hagut de seguir per crear aquest videojoc i explico també detalladament la creació dels personatges, les animacions, la programació i tot el que envolta el meu treball. Espero que us agradi. Hola, bona tarda. Tu ets de les que has triat un treball de cerca, diríem, d'aquells de per anar a jugar, per passar-t'ho bé. No, crec que
que no seríem sincers si no expliquessin la dificultat que hi ha en crear un videojoc. No? Que ha, en el treball es reflexa, no?, aquesta lluita que has tingut, aquestes dues vessants que hi ha, una més creativa, de tenir la narrativa del joc com el vols concebre, crear els personatges, pensar-los, i després posar-te a treballar amb una sèrie de programaris perquè això sigui realitat. No? Llavors, m'agradaria que m'expliquessis aquestes dificultats que has tingut, una, tant en la part creativa com en la part d'implementació, perquè em sembla que no han sigut poques. Eh? Sí. Bueno, jo, per començar, o sigui, mai havia ni intentat crear cap cosa a nivell 3D amb l'ordinador i molt menys plantejar-me la creació d'un videojoc. Però feia temps que tenia molta curiositat per aquest món i per tot el que envolta la creació, ja sigui de les pel·lícules d'animació o els videojocs. I bé, a la vessant més creativa i artística, el problema principal que vaig tenir és que jo mai havia treballat amb cap programa de creació 3D, com és Sculptris, que és el programa que vaig utilitzar, que bàsicament és, tu tens, parteixes d'una bola, o sigui, és literalment una bola, i tu la pots moldejar amb el ratolí com si fos plastilina. I per tant, a partir d'aquesta bola havia de crear els personatges, que són quatre. Bé, vaig crear l'Alice, l'Alicia, que és bàsicament doncs, una noia. I clar, jo dibuixo molt i clar, al nivell anatòmic sí que el sabia més o menys, però costa molt quan vas a fer amb el ratolí una bola, la pantalla, i bé, aquest va ser el problema principal. A més que al principi del meu treball no tenia gens clar què volia fer i només em vaig dedicar a practicar per poder acabar amb alguna cosa que m'agradés. També vaig haver de crear els objectes i tot el que envolta. I després, a nivell més tècnic, doncs, primer les animacions, que quan tu acabes de crear el personatge amb el programa d'animació 3D, el programa d'escultura 3D, si tu vols que aquest personatge tingui vida al videojoc, has de fer animacions, o sigui, li has d'aplicar animacions. Jo vaig intentar amb el programa Blender, que és un programa que s'utilitza molt, sobretot a nivell de creació de pel·lícules d'animació en 3D, vaig intentar crear l'esquelet intern, perquè clar, tu perquè el personatge es mogui és com una persona, ha de tenir un esquelet. I bueno, vaig intentar fer un personatge que al final ni vaig acabar utilitzant i vaig veure que era molt complicat i vaig optar per un altre programa que vaig trobar mentre estava treballant amb Blender, que és Mixamo, que és un programa que tu puges el teu personatge en aquell programa i amb l'autorigger, que bàsicament és que et crea l'esquelet automàticament, tu només has de posar els punts principals que són, per exemple, els canells, els colzes, bé, els punts mòbils, doncs amb aquest programa me'ls va crear sols i em va facilitar molt la feina. Però clar, després, quan tenia les animacions, havia de posar-los a l'últim programa, que és Unity, que és el programa amb el que vaig crear el joc i les escenes i tot. I un cop tens les animacions, vale, tu tens les animacions, però has de programar tot el joc perquè quan tu vulguis fer moure el personatge o si hi ha un personatge que forma part de l'escena, doncs que aquesta animació que tu has fet abans surti quan tu vols. O sigui, si tu vols moure el personatge per l'escenari, has de fer que clicant, has de programar, que clicant tal tecla o tal el que tu vulguis, aquesta animació s'activi. I clar, això em va costar molt perquè jo mai havia fet res de programació ni res d'això i bé, va ser un procés molt complicat. I bueno, sí. No, molt valenta. Aquí fem un grau de videojocs que en fan en 4 anys, llavors s'hi posen a fer els videojocs, però per tant molt valenta. Felicitats. Em dic Carola Xica Balaguer, vaig a l'Institut de la Bisbal d'Empordà. El meu treball es titula Conviure amb la malaltia de Huntington, una gran desconeguda, i el meu tutor ha sigut en Pere Sarís. El motiu pel qual he triat el tema ha sigut perquè el meu avi té la malaltia des de fa uns anys i arrel d'això m'agradaria estudiar psiconeurologia. Abans de començar el treball, em vaig plantejar dues hipòtesis. La primera, si és una malaltia poc coneguda, i la segona, si hi ha un impacte emocional als pacients i a les persones que l'envolten. Els objectius que em vaig proposar van ser els següents. Conèixer i entendre com es senten els malalts.
conèixer casos diferents de situacions familiars, poder ajudar altres famílies que no saben què és la malaltia i saber el punt de vista dels meus familiars. Per assolir els objectius esmentats, vaig comptar amb l'ajuda de l'ACMA, l'Associació Catalana de Malalts de Huntington. Vaig entrevistar els meus familiars i vaig llegir-me una guia sobre el Huntington, on vaig poder saber informació més teòrica. La malaltia de Huntington va ser descoberta per George Huntington el 1872. És una malaltia neurodegenerativa i hereditària, que no té cura. Els principals símptomes són els moviments involuntaris, el deteriorament cognitiu i els problemes de conducta. És un treball de caire científic, però jo l'he volgut portar cap a la part més humana i he escrit un petit relat on explico com, a mesura que vaig creixent, la malaltia del meu avi va avançant. L'he titulat Ulls de color esperança. Finalment, a part de les conclusions que he extret, a part d'assolir els objectius esmentats i comprovar que les hipòtesis eren verdaderes, he vist que és una malaltia que sovint es confon amb el Parkinson i que els malalts tenen menys consciència de les seves pròpies limitacions del que jo creia. El treball m'ha portat molt a nivell personal perquè també ha sigut una petita recerca sobre la meva família. Però un treball molt interessant tant a nivell emocional com a nivell de salut, les dues vessants. Parles, bueno, o sabem que el Huntington té impacte a nivell cognitiu, com tu molt bé dius, motor i també el component psiquiàtric. Llavors tu parles en un moment, dius, el meu objectiu és ajudar, no?, en aquest tipus de malalt. Llavors on creus tu que es podria incidir més? En quin tipus de... com saps que impacten aquests tres àmbits? Si tu... Inicialment, el meu objectiu de la part pràctica era com crear un mètode per poder arribar a ajudar-los més de nivell, com per expressar-se, perquè és les coses que els hi costa més. Llavors vaig veure que era molt difícil i jo crec que bàsicament amb la logopèdia que ja reben i la fisioteràpia, així jo crec que ja és el que més els ajuda, perquè com que és un deteriorament progressiu, és molt difícil poder arribar a que estiguin més bé. Llavors, jo crec que no pot haver-hi res que sigui de gran ajuda. Segur? O sigui, si tu fossis neuròleg... No sé. I, no?, si algun dia vols estudiar neuròleg... Vas per aquí una mica o no? Bueno, sí. centrar-nos sobretot, jo crec que en com pensen o arribar una mica a saber com es senten per poder també ajudar-los més. Per tant, més a nivell emocional que no a nivell motor. No? Molt bé. Moltes gràcies. Soc la Maria Emília de l'Institut Santiago Sobrequins i Vidal de Girona. El meu treball de recerca es titula Espais de Gris, les deixalles de l'espai, i ha estat tutoritzat per la Montse Barrio. Sempre he tingut un especial interès pels efectes de la contaminació i quan vaig saber que aquesta s'estenia a l'espai exterior vaig decidir dedicar-hi el meu treball de recerca. I també perquè és un tema desconegut popularment. Els objectius principals eren informar-me sobre l'estat de la situació actual i sobre els mètodes de prevenció i eliminació de la deixalla, conscienciar les persones del meu entorn i aprendre a utilitzar el Kero Space Program, que és un simulador espacial. El treball es divideix en dues parts. La teòrica, on explico la descripció de la situació, l'evolució, els efectes i les possibles solucions, entre altres coses, i la part pràctica, que l'he basat en tres aspectes. Una entrevista, un vídeo de conscienciació i l'aprenentatge del funcionament bàsic del Kero Space Program. Actualment hi ha més de 7.500 tones d'objectes orbitant el nostre planeta, i no en som conscients de les conseqüències que això té al nostre dia a dia. En l'estat que estem, no és suficient desenvolupar projectes per mitigar la deixalla ja existent, sinó que hem de controlar el llançament de nous objectes. Com que l'òrbita dels objectes inerts no es pot controlar, es produeix l'anomenat síndrome de Kessler, una col·lisió en cascada, és a dir, les òrbites de les deixalles es creuen i, conseqüentment, aquestes col·lisionen i en generen de noves.
Aquest efecte es produeix contínuament. És per això que la velocitat de generació de deixalles és molt superior a la d'eliminació. Això fa que sigui un problema que requereix una solució urgent. En primer lloc, doncs, felicitar per aquest treball, perquè realment, doncs, sí, tens consciència que tenim realment un problema. El problema de les deixalles que hi ha a l'espai, perquè senzillament no te'ls topes en el dia a dia, quan vas pel carrer o agafes el cotxe, fins i tot quan vas amb l'avió, no hi joques. Els tenim lluny i quan un problema està lluny, tampoc hi dones importància. Però els problemes aquests hi són. I algunes persones, com ja he vist també en alguna fotografia del treball, he vist que ho recorden que hi ha un problema perquè de tant en tant es troben algun fragment d'algun coet que ha caigut per allà a la Terra. I això, mira, una anècdota em fa pensar que precisament quan vaig signar l'assegurança de la casa contemplava la caiguda d'un satèl·lit, que dius, és impossible. Doncs bé, aquelles casualitats, no? En la part pràctica, m'he fixat que dins de l'estudi que has fet has utilitzat un programa, que és el Kerbal Space Program, que desconeixia, i m'han curiositat perquè, esclar, amb l'ús progressiu que es fan de les tecnologies a les aules, se m'ha plantejat aquest programa, aquest dubte, aquesta pregunta de si ho apliquem això a les aules, aquest programa, què podria ajudar els alumnes a entendre alguns conceptes que ara els hi sonen molt teòriques? Bé, aquest programa és difícil d'aplicar a les aules perquè és un programa utilitzat per les grans agències com ho són la ESA i la NASA o la JAXA i és d'una dificultat extrema. Precisament a causa d'aquesta dificultat vaig haver de retallar alguns dels meus objectius pràctics i tot i que és una proposta molt interessant fer-la servir per l'educació, jo crec que és força difícil. D'acord. I un altre tema, que també es tracta en el treball pràctic, parles de fer un vídeo així divulgatiu explicant doncs, la problemàtica d'aquestes deixalles que hi ha a l'espai. Però esclar, no he pogut veure com és, no? Llavors, em podria explicar una mica doncs, com l'has elaborat, quin contingut hi ha? Sí, vaig fer una síntesi molt, molt gran del problema agafant les idees més importants del problema a l'espai i volia fer visual les deixalles de l'espai, com que és una cosa difícil, vaig contactar amb un professor d'una universitat d'Estats Units i em va proporcionar les imatges d'un vídeo, o sigui, les imatges del procés de deixalles des que quasi no n'hi havia fins que ara que hi ha més de 7.500 tones i on es veia molt evident el problema i a sobre d'aquest vídeo hi vaig ficar frases impactants perquè conscienciessin els que el veien. D'acord, molt bé, moltes gràcies. Hola, em dic Mariana Planes i vinc de l'Institut de Salrà i aquest és el segon any que curso Batxillerat Humanístic. Avui us ensenyaré un tas del meu treball de recerca, tutoritzat per Isabel Gros. Des de petita he mostrat un enorme interès per la natura que m'envolta, afició que em va encomanar la meva àvia Lola Vilamala. Al veure tot un món de possibilitats a l'abast de la mà, immediatament em vaig posar a cercar perquè gairebé no s'utilitzen plantes a la societat d'avui en dia i en veure que el camp de recerca era massa ampli, vaig decidir centrar-me en la branca de la medicina. Informant-me, vaig descobrir els grans inconvenients de la medicina al·lopàtica a causa dels seus efectes secundaris i em va sorgir la idea de dedicar el meu treball a buscar alternatives totalment naturals a aquest tipus de medicina, centrant-me en aquells mals capaços de ser curats o alleujats amb el material que hi cap dins una farmaciola. Em vaig marcar els següents objectius. Esbrinar si realment existeixen remeis totalment naturals per a realitzar les mateixes tasques que la medicina al·lopàtica. Conèixer la o la ciència que els estudia. Descobrir si hi ha més d'una possibilitat per a curar, alleujar o prevenir una mateixa malaltia utilitzant bàsicament plantes. Revelar la història i l'origen dels medicaments basats en productes naturals. Així que vaig contactar amb la Dolors Gené, experta en aquest tema.
i d'aquí em va sortir el meu treball, Bruixeria Moderna, dividit en dues parts. La primera, la memòria, que conté una llista de malalties quotidianes amb les seves respectives cures, les receptes i els enllaços als vídeos de com fer alguns dels remeis presents al treball realitzats per mi. I la segona, un annex amb una fitxa per a cada una de les plantes mencionades, ja que al llarg de la memòria hi ha molts vegetals que no són coneguts per la societat d'avui en dia. Amb aquest treball volia explorar un món i acabat descobrint un univers. Abraçant exclusivament el camp d'una farmaciola, he descobert que no només existeixen remeis realitzats exclusivament en productes naturals per a combatre els mateixos mals que la medicina al·lopàtica, sinó que n'hi ha un nombre molt més alt del que m'havia imaginat, tot i que cal apuntar que dins d'aquest món no totes les pràctiques han estat provades científicament amb èxit. Ara toca difondre la descoberta, conscienciar la gent i incitar-la a treure's la vena al·lopàtica dels ulls per a poder redescobrir així un munt de possibilitats a l'abast de la mà. Hola, Mariona. Enhorabona pel teu treball. He vist que, a més de fer una introducció molt detallada comparant els diferents tipus de medicina, també has fet un bon recull de remeis medicinals a bases de plantes i un herbari virtual amb més de 50 espècies. He vist que em portes algun dels remeis. Si ens els pots ensenyar. Molt bé. Ens podries explicar una mica tots els passos que has seguit per fer el teu treball i si et vas trobar amb alguna dificultat o si tot et va sortir com, tal com havies previst de bon principi? El meu principal objectiu al realitzar aquest treball era recuperar totes les receptes medicinals que té la meva àvia. I llavors vaig decidir es dedicar com a treball de recerca a partir d'una notícia que vaig llegir que deia, ara no recordo el títol explícitament, però que hi havia molta gent, a zones rurals específicament, que no tenia accés a farmàcies, però no tenia accés a medicina al·lopàtica. I el diari ja deia que no tenia accés a medicina al·lopàtica com que ja no es podia curar. I aquella gent tenia boscos al voltant on podia treure plantes per fabricar-se les seves pròpies medicines. O sigui, el meu treball no va en el sentit de posar-se sobre la medicina al·lopàtica, sinó de conscienciar la gent de que pot ser que no tinguis una farmàcia, però si tens un hort et pots curar. És cert que no, la medicina, la fitoteràpia i l'aromateràpia no arriben a extrems tan alts com la radiologia o la cirurgia. A partir d'aquí ja s'ha de posar la medicina al·lopàtica. Molt bé. També et volia preguntar, relacionat amb això últim que has comentat, si has pogut corroborar amb tota la informació que has anat treballant, si aquests remeis naturals, en alguns casos, com a mínim, poden substituir medicaments convencionals, si són igual d'efectius. Per això hagués necessitat, m'ho vaig posar al principi com a objectiu, però degut a que tenia un termini d'aproximadament 6 mesos per fer el treball de recerca i que no disponia de laboratori, doncs no ho vaig poder fer. És cert que l'equivalència entre la medicina al·lopàtica i la medicina natural mai pot ser la mateixa, però no cal per això posposar l'al·lopàtica. Pot ser que per la nostra condició ens vagi molt més bé un medicament natural, tot i que en la majoria de les malalties fem servir pastilles, per exemple. I per últim, al final del teu treball, i en el vídeo també ho comentes, dius que ara un cop presentat el treball toca difondre les descobertes que has fet, conscienciar la gent, intentar treure'ls la vena al·lopàtica dels ulls. La meva pregunta és, has fet ja alguna acció en aquest sentit o tens pensat fer alguna cosa per difondre tot el que has après? Sí, de fet, bueno, quan vaig presentar el meu treball a l'institut, ja el jurat em va demanar, vaig portar mostres i se'n van quedar la majoria. O sigui, així ja els vaig adoctrinar una mica. Llavors, també els treballs, n'he fet diverses còpies i les he repartit. N'he parlat molt fins al punt de que ara molta gent, quan em diu tinc mal de panxa, amb quina planta em recomanes. I crec que no vull fer publicitat i convertir la salut en un mer acte comparat amb un anunci de menjar o alguna cosa així, sinó fer com petits passos perquè la gent es vagi conscienciant, no per substituir, sinó per tenir un altre remei a part. Molt bé. I per últim, per curiositat, quins remeis ens portes avui? Porto crema d'aloe vera, apta per cremades, ja que, tot i que el millor remei per les cremades sigui una fulla d'aloe vera fresca, si anem a la platja no ens podem posar una planta d'aloe vera al bolso. Així que he decidit tirar aquesta crema, fet amb cera d'abella, i després hi ha el típic oli de coc, fet amb hiperi, i macerat durant 30 dies. Molt bé, fantàstic. Moltíssimes gràcies.
Un gest tan senzill com rentar-se les mans pot canviar milers de vides. Hola, sóc la Maria de Lucas Frigola i vaig a l'Institut Frederic Martí Carreras de Palafrugell. El meu treball de recerca es titula El rentat de mans i l'esterilització com a prevenció dels malalties infeccioses. El primer any me'l va tutoritzar la Noemi Tamba, mentre que el segon me'l va tutoritzar la Montserrat Tamba. Una de les principals raons per les quals vaig escollir aquest tema són les següents. Quan jo era petita, van operar el meu avi del genoll. Tot havia anat bé, quan de sobte ens truquen des de l'hospital que havia empitjorat de tal manera que l'havia de tornar a intervenir. Jo no tenia el per què, i els meus pares em deien que se li havia posat a dins un bitxo perquè el corazón no estava suficientment net. A més, des de petita sempre he tingut un gran interès en el món de la sanitat i de la recerca. I juntament amb la marató de TV3 del 2017 sobre les malalties infeccioses, vaig creure que podria ser un bon treball. El primer objectiu era saber com es podien prevenir les malalties infeccioses. El segon, comprovar els microorganismes eliminats amb el rentat de mans i els que hi ha als objectes. I el tercer, descobrir els protocols d'esterilització. La informació la vaig aconseguir fent recerca a internet, fent entrevistes a professionals de l'hospital i amb documents específics que em van proporcionar. Els resultats es divideixen en tres parts. Primer, vaig comprovar la presència de microorganismes a les mans abans i després de la seva desinfecció amb diferents sabons i vaig poder comprovar els microorganismes de diferents objectes quotidians. A més, vaig elaborar un rètol de com ha de ser un bon rentat de mans. I finalment, a l'hospital em van ensenyar les diferents tècniques de desinfecció i esterilització. Una de les conclusions més importants que vaig extreure un cop acabat el treball va ser que hem de tenir una especial cura amb el rentat de les nostres mans, però sobretot en l'àmbit hospitalari, ja que és un dels més vulnerables. I finalment vaig poder descobrir què és el que realment li va passar al meu avi quan jo era petita. Per això, un gest tan senzill com rentar-se les mans pot canviar milers de vides. Moltes gràcies, Maria. M'agrada molt com comences, com un gest tan senzill com rentar-se les mans pot canviar vides i has descobert una mica els bitxos de quiròfan que són. Dius que tens tres objectius, no? Una mica conèixer aquests bitxos que són, l'altre ha sigut analitzar els bitxos que tenim a les mans i l'altre ha sigut anar a quiròfan. Però a mi em sembla que n'hi ha un quart que fins i tot és més important que tots els altres, que és l'última part que has explicat, que és que has pogut fer un prospecte de quina és la millor manera per rentar-te les mans. Per tant, comunicar tot allò que has estat fent tu a la teva recerca. Per tant, jo ho posaria també com un objectiu molt, molt important. Hi ha dos àmbits potser molt diferents, no? Un és el treball en el laboratori i l'altre és el que has entrat en un quiròfan. Que d'aquests dos àmbits, que a mi em sembla que són bastant diferents, tot i que l'objectiu anava allà mateix, què triaries tu? Què és el que més t'ha sorprès o què és el que més t'ha agradat, si vols, d'aquests dos camins? Home, el que més m'ha agradat d'aquestes dues opcions que m'has donat és el quiròfan, perquè vaig poder veure com treballaven, vaig poder veure també com és el pacient que anaven a operar, també com estava, i les tècniques que utilitzaven allà, i com també dic, com que m'agradaria en un futur, doncs, fer alguna cosa del món de la sanitat i possiblement amb la infermeria, doncs vaig poder tocar més aquest àmbit i veure com treballen. Molt bé. I una altra pregunta. És a dir, totes les proves que has fet, que vas venir a l'UDG, que sí, fer-les amb en Lluís Banyera, sí. Totes aquestes proves eren sobre materials que tu tenies, però després en el quiròfan, és a dir, no vas poder agafar cap mostra del quiròfan? No, allà no. Allà vaig veure com es preparaven els infermers i abans d'operar, com el material també s'esterilitzava, com arribava esterilitzat, com el preparaven, i m'ho van ensenyar i explicar. Ai, realment, tu creus que si haguéssim fet proves allà no trobàvem cap bitxo en principi? Bueno, ja en principi no n'hi hauria d'haver, però no ho sé. I després, en el prospecte aquest que has fet, on t'expliques quina és la millor manera de rentar-nos a les mans i tal, l'has posat en l'institut, no? En els lavabos, sí. I has fet un seguiment de si la gent realment
Ho seguia, no ho seguia, una càmera oculta on... No, la veritat és que això no ho he mirat ni ho he preguntat, però ho he pensat en els lavabos dels alumnes i dels professors. Bueno, també seria interessant, sí. No, però vull dir que estaria bé, no? Una mica, doncs... Sí. Per tant, per això t'ho deia, que és una part molt important del teu treball, és la que ja has explicat, però també la que després queda, que és tota aquesta part de pedagogia pel que fa a tota la recerca que has fet. Per tant, te felicito per totes tres, quatre parts. Merci. Em dic Laia Carbonell i estic cursant segon de batxillerat científic a l'Institut Narcís Monturiol de Figueres. El meu treball de recerca es titula Tornar a començar. Tracta el tema de les amputacions d'extremitat inferior i ha estat autoritzat per la Sandra Carbonell. És possible tornar a començar? Vaig escollir aquest tema perquè a l'abril del 2018 van haver d'amputar-li la cama per sota el genoll al meu avi. Per mi va ser un fet xocant, ja que no m'ho esperava, però a la vegada em va despertar una curiositat immensa i vaig tenir clar que volia fer un treball sobre les amputacions d'extremitat inferior. Vaig optar per utilitzar la metodologia ABP, aprenentatge basat en problemes. Tal com el seu nom indica, es basa en un problema a partir del qual se n'extreuen els objectius que serviran per adquirir els coneixements. En el meu cas, parteix d'un cas clínic, el meu avi, que em va conduir a dos objectius, que és una amputació i les seves causes. A partir d'aquí, vaig ampliar la meva part pràctica, que es basa en entrevistes de testimonis i especialistes i en realitzar enquestes a la població. Això em va conduir a conèixer 8 objectius més, com els canvis anatòmics, fisiològics i psicològics, i el procés de protetització que comporta una amputació. A més, vaig assistir a una operació i al procés de fabricació d'una pròtesi. També vaig posar-me en contacte amb l'Associació d'Amputats Sant Jordi. Per concloure el treball, vaig fer un seguiment del cas clínic i tenint en compte que, en el moment de presentar el treball escrit, es trobava el període preprotèsic, vaig concloure que s'havia complert cada pas que havia investigat en el meu treball. En qüestió de mesos, vaig passar de no saber-ne absolutament res a convertir-me en gairebé una experta del món de les amputacions, gràcies a aquest treball, que a més ha permès tenir una idea global d'aquest procés i prendre consciència que aquest tipus de discapacitat existeix en la nostra societat i no hem de mirar cap a un altre costat. És possible tornar a començar. Gràcies, Laia. Com que al final una de les frases que dius al final del vídeo és que ets un expert en el món de les amputacions, i no en dubto, jo no en soc. I llavors dius, bueno, primerament, interessant la manera que tens de plantejar el treball, que ho planteges com un cas ABP, i d'aquí em vas extraient com els objectius principals i després els subobjectius. Com és que t'ho vas plantejar seguint aquesta metodologia? Sí, o sigui, vaig participar al Campus Jove Recerca, clar, com que ens vau distribuir, és a dir, estàvem distribuint segons la temàtica del nostre treball, llavors vaig anar a la Facultat de Ciències de la Salut i clar, ens vau explicar tot el que és un ABP i com funcionava. Llavors sí que vam fer una classe, una sessió d'ABP, i l'última sessió que vam fer també vam haver com exposar la idea que teníem dels nostres treballs de recerca. I en Joan Sant em va donar la idea de que, de fet, jo el que havia fet era partir d'un ABP, ja que havia partit del cas del meu avi, que llavors el vaig agafar com un cas clínic, i d'allà em vaig anar preguntant i vaig anar traient tota la teoria del meu treball. És real, sí, sí. Em sumava alguna incursió del degà de la facultat. M'ensumava alguna cosa. Aleshores, com que t'has fet una experta, jo em pregunto, una persona amputada deu passar en el seu procés per diferents especialistes, des del cirurgià, després el traumatòleg, m'imagino després el fisioterapeuta, me'n dec deixar algun, i després el seu dia a dia, no? A la ciutat on viu, al poble. Aleshores, tu com creus que podríem incidir en cada una d'aquestes àrees perquè la vida o el dia a dia d'una persona amputada sigui encara millor? És a dir, quins passos encara ens queden en tots aquests terrenys, i si n'hi ha algun més que me n'he oblidat,
per fer la vida de la persona amputada més còmoda. Vale. A veure, tot el, diguéssim, pel que fa a la part sanitària, jo crec que està bastant complet, no? Perquè és a dir, en el moment en què et diuen que t'han d'amputar, clar, t'amputen, t'operen, llavors tot el que són els metges, les infermeres, almenys des de la part que he viscut, que és del meu avi, ha estat superben atès, en tots els moments l'han ajudat. Llavors, parlant amb els testimonis que he entrevistat també, tot el que és el fisioterapeuta han estat superben adaptats, van ajudats, diguéssim, els han ajudat en tot moment, en tot, qualsevol dubte els hi han respost. Llavors, jo crec que el problema, diguéssim, el tenim més en la societat, de que ens hauríem de conscienciar que una amputació, o sigui, de lo important que és caminar. És a dir, una amputació comporta un canvi substancial de vida, llavors crec que tots nosaltres hauríem de pensar en que és una discapacitat i hauríem de com ajudar-ho. Per exemple, potser alguns de vosaltres o gent que coneixeu que tingueu carnet de cotxe us heu aparcat algun cop en un aparcament de minusvàlids. Clar, per vosaltres és, m'aparco, faig el que sigui, torno de seguida i ja està. Però potser una persona just en aquest moment amputada, que podem conduir, la majoria, necessita aparcar-se. I una persona que porta una pròtesi no pot caminar llargues distàncies. Llavors vosaltres li esteu privant de que pugui fer una cosa o no. De fet, molts testimonis, moltes persones amputades amb qui he parlat, tenen aquest problema. I, per exemple, jo soc de Figueres. Figueres és una ciutat. No poden anar a Figueres perquè molts aparcaments estan ocupats per persones que no tenen la targeta de minusvàlids i clar, si ells no poden aparcar-se a un lloc proper, llavors els és molt difícil poder fer qualsevol cosa que necessitin fer. Llavors penso que és més una qüestió de la societat que ens hem de conscienciar de que les amputacions existeixen i cada cop més nou, però jo per exemple no coneixia ningú i vaig començar a conèixer gent, ara veig gent que està amputada i dic, ostres, que no te n'adones, perquè a vegades passa molt dissimulat, perquè de fet la pròtesi ajuda molt, però hi és i existeix a la nostra ciutat. Llavors, ens hem de conscienciar. I parlant de pròtesis, em sembla que has portat un material sí. Que ens volies ensenyar. O... Sí. Ho he portat només perquè el vídeo surt la Marta, que és una persona que vaig entrevistar, i ella, és a dir, generalment les pròtesis són així. Porten un tub aquí, hi hauria un encaix que té la forma del monyó, llavors hi ha el tub i el peu, no? I generalment són així. Però ella va patir un accident traumàtic, llavors el monyó li va quedar molt deformat, no era un tall net que havien fet en una operació, sinó que va ser causa d'un accident. Llavors va tenir l'oportunitat d'anar a Suècia i li van implantar, bueno, es diu osseointegració, però bàsicament és un clau, un cargol posat a dins l'os, de manera que es cargola la pròtesi. I li vaig demanar que m'ho deixés perquè veiéssiu que és una mica diferent, no? Perquè clar, quan heu vist el vídeo es veu el monyó i es veu com un cargol, llavors ella agafa la pròtesi, que és com aquesta, i s'ho cargola. Llavors, aquesta és una mica diferent perquè va amb això que, a veure, és que no sé com fer-ho perquè ho veieu tots. Es posa aquí i bàsicament fas així i això no, jo crec que el vídeo ha quedat molt clar, eh? Ho hem entès, però, no? Com... Aquí es pot cargolar. Sí. I només era això perquè veiéssiu com és, que de fet portar una pròtesi no és fàcil perquè pesa molt, però que és una mica, la que sortia al vídeo és una mica diferent de
de les corrents, diguéssim. Mm. Moltes gràcies. Hola, em dic Meritxell Brent Martín, en curso següent de batxillerat a l'Institut Santiago sobre què és la Girona. El meu títol del treball de recerca és en Sandro Alfaro i el títol del meu treball és la transmissió de les emocions bàsiques a través del videoart. La motivació principal d'aquest treball ha estat veure si realment el cinema és el que m'agrada i vaig com utilitzar aquest treball per així poder explorar més aquest tipus de font artística. L'objectiu del treball, i per tant el treball en si, ha estat a través de 4 peces de videoart doncs transmetre emocions a l'espectador o espectador. He realitzat 4 peces, com he dit anteriorment, on intento transmetre la por, l'alegria, la tristesa i la ràbia, i totes 4 són totalment independents però tenen la globalitat d'intentar transmetre aquestes emocions. És un treball molt més pràctic que teòric, on la teoria es regeix a la pràctica, i seguidament us posaré fragments de cada peça de videoart perquè entengueu més la dinàmica del treball. Alegria. Carry me home to see my kin. Por. Tristesa. Ràbia. En conclusió, a través d'aquest treball, més que realment entendre si em vull dedicar al món del cinema, he descobert un altre tipus de mitjà, que és el videoart, i he pogut realment entendre una altra manera d'expressar-se artísticament. Hola, Meritxell. Hola, Meritxell. A mi m'ha felicitat pel treball. Realment tots els treballs estan sent magnífics. No sé què farem al jurat després, perquè això serà missió impossible. M'ha agradat molt i m'ha agradat, m'ha agradat, aquí ha estat la presentació, però el teu treball, a part de tota la recerca teòrica, fas uns vídeos més llargs de cadascuna de les emocions que... Com a expressió artística, jo no soc artista, però com a expressió artística ho he trobat molt interessant. Però a més, tu t'has pres la molèstia, que és una cosa que m'ha impactat i m'agradaria que parlessis per què, com se't va acudir o com va seguir aquesta allò, és fer una enquesta per preguntar als altres com representarien la tristesa, la por, etc. És a dir, estudies l'emoció, a part d'estudiar que és el videoart, que és és algo emergent i que té molt, molt de futur com a professió. Estudies les emocions i després vols veure com la gent expressaria aquestes emocions i després tu reculls en els teus vídeos com per garantir que tu estàs transmetent allò, si m'equivoco m'ho dius, per garantir que tu amb els teus vídeos transmeteixes allò que la gent entendrà el que tu vols dir. Resumint, sí o no? Bueno, això és com la pregunta del millón, perquè és la pregunta que es fa qualsevol... en l'àmbit audiovisual o en l'àmbit de la publicitat o en molts àmbits, és com aconsegueixo que la gent entengui el que jo vull que entenguin, inclús a la comunicació política, en general. Llavors, m'interessaria que tu expliquessis com vas fer aquest plantejament de dir, jo per fer-ho necessito... és central que m'entenguin i per la qual cosa he d'anar a preguntar per transmetre. O sigui, bàsicament les emocions és... nosaltres som emocions i expressem emocions. I jo puc entendre la vida i reaccionar d'una manera que potser tu no reaccionaràs de la mateixa. Per tant, vaig considerar que preguntar a la gent, al meu cercle social, que era la gent que em miraria els vídeos, doncs és molt important entendre el que realment senten i el que els transmeten aquestes emocions. I per això, per exemple, pot semblar... algun vídeo molt tòpic, allò que dius típic d'anunci, que jo mateixa ho admeto, però
realment, quan veus les enquestes i te les has mirat, és el que sentim i és el que, bueno, que la gent sent, és molt important. Doncs, no vaig fer més aviat el vídeo, no pas com jo em sentia, sinó com volia que els altres reaccionessin. No? Les altres gent ho vaig fer més. Com volies que els altres es sentessin veient, sí, fer, sentissin veient el sí, teu producte? Sí, per l'altra gent, perquè l'altra gent reaccionés. Molt bé. I una altra cosa és... parles una mica també en la presentació del treball, que era el cinema, ara el vídeo, ara així. Com veus tu, com et veus tu el teu futur? És a dir, jo penso que està molt bé el teu treball, però és veritat que es pot aprofundir. El vídeo art és tecnologia i és expressió artística, és a dir, és un còctel molt potent. Com et veus tu aprofundint en aquest camí o estudiant? O sigui, jo... Tot i que m'agrada molt el cinema, les arts plàstiques són igual d'importants per a mi. I tot i que en un principi volia fer un curtmetratge, però no m'acabava d'agradar el moviment, bueno, el cinema, ja que és com molt convencional, és molt, hi ha d'haver un guió, hi ha d'haver un argument, diàleg, hi ha unes normes molt pautades, i el videoart és un moviment que et permet una llibertat. És la gràcia d'aquest moviment, que va ser trencar amb la norma que exigia el cinema. I per tant, realment em veig en un camí entre les arts plàstiques i l'audiovisual. I el videoart va ser com una fusió d'aquestes. Molt bé. Penso que aprofundint tens potencial artísticament, perquè realment els quatre blocs que has fet transmeten bastant. Merci. Aconsegueixen transmetre. Així que moltes gràcies. Merci. Hola, em dic Ana Historiano i estic estudiant segon de batxillerat al Col·legi Montessori Palaus. Ara us presentaré el meu treball de recerca anomenat Felicitat, l'assignatura pendent, tutoritzat per Sílvia Ventallol. Actualment, la felicitat està de moda. Jo volia intentar entendre aquest cèlebre tòpic i buscar una part pràctica a la vida de l'estudiant. Per l'estudi, vaig comptar amb la participació de diverses persones, i entre elles, personatges de diversos àmbits, com la Mònica Terribas, Antuc Tenguanchen i la Monja Unterluken del convent de Montserrat. A part, intentant estar més a prop del meu objectiu final de divulgar el tema, vaig organitzar una conferència amb l'especialista en benestar emocional, Gaspar Hernández. Les entrevistes i els diversos estudis analitzats em varen aportar diverses conclusions, però sobretot una en concret. La felicitat no ve ni dels diners ni de l'edat, sinó que ve dels valors i l'actitud. Com deia Aristòtil, educar la ment sense educar el cor no és educar en absolut. I on millor que educar aquests valors que a l'escola? És per això que he creat una plataforma educativa pensada pels nens i nenes de 10 a 14 anys amb una sèrie d'activitats per treballar les conclusions extretes de la teoria. La plataforma consta de 36 exercicis dividits en 4 blocs principals. Els meus objectius principals a l'iniciar la plataforma eren molt clars. 1. Eina educativa per formar persones fortes i crítiques. 2. Formar nens feliços perquè aprenguin més i millor. 3. Fomentar les relacions directes entre ells a través de tots els exercicis de grup. 4. Millorar l'autoestima i l'empatia. 5. Guia pel professor. És un document on es troben analitzats cada un dels exercicis amb l'objectiu, el material i activitats complementàries que es poden dur a terme. Els alumnes haurien d'aprendre educació emocional amb la mateixa importància que les taules de multiplicar. Perquè a la vida és tan important ser una persona culta i formada com ser una persona optimista, amb habilitats emocionals altes, estable i, sobretot, molt i molt feliç. Hola, bona tarda, Anaïs. Bona tarda. Bé, el teu treball m'ha semblat interessant. T'aproximes a la felicitat des de diferents perspectives. O sigui, el teu objecte d'estudi és clar, és la felicitat, i t'aproximes a través de diferents perspectives. Utilitzes, fas una cerca... jo diria més a través de la web, no tan bibliogràfica, a través de la web sobre la qüestió, i fas algunes entrevistes. I després hi ha la part, que és la part aplicada, aquesta plataforma educativa per nens i nenes de 10 a 14 anys. Com has posat èmfasi en aquesta part, diríem, pedagògica, educativa, doncs d'aproximació, tu n'anomenes a l'educació emocional, volia que reflexionessis si creus que hi ha alguna estratègia pedagògica, educativa,
que faciliti aquesta educació emocional? Bé, moltes gràcies. Doncs, contestant la pregunta, la veritat és que el que jo he pogut veure amb aquest treball és que la felicitat, i no només la felicitat, l'estudi de les emocions, de la gestió d'un mateix, de l'autoestima, és algo doncs que s'hi ha de dedicar moltes hores, que no és fàcil, i que aplicar-ho a l'escola és una bona manera perquè els nens creixin amb aquestes habilitats i creixin amb aquesta capacitat, no, de saber-se adaptar, de ser persones fortes, de ser persones capaces d'afrontar el que se'ls presenti a la vida, ser optimistes. Llavors jo crec que una pedagogia encara no ha sortit, de fet per això recalco tant que és molt important que aparegui aquesta importància en donar tanta èmfasi en els valors, i crec que una bona manera seria aplicant, com donant la mateixa importància que té matemàtiques, que té català, doncs donar la mateixa importància a la gestió d'un mateix, a l'ètica, a l'autoestima i a créixer com a persona, perquè crec que és realment el que t'acabes emportant tota la vida. És l'assignatura que segur que necessitaràs tota la vida. Mm-hmm. Al principi del treball fas referència a la psicologia. Hi ha alguna perspectiva, suposo que és fruit dels coneixements que heu treballat a batxillerat, hi ha alguna perspectiva, algun enfoc en l'àmbit de la psicologia que creguis que ajuda, no, a treballar en el teu objectiu? De fet, parlo molt en l'àmbit de psicologia, sobretot perquè hi ha moltes teories de psicòlegs que expliquen la felicitat més aplicada doncs, a la societat, no? Actualment ens venen molt la felicitat, hi ha molta felicitat falsa a les xarxes socials, en els cartells de publicitat, per tot et venen la felicitat, no? I jo crec que des de psicologia el que ens diuen els psicòlegs és fer-nos veure que ser feliç doncs hem de deixar enganyar per aquesta gran bombolla que s'està creant de falsa felicitat, i hi ha diverses teories doncs, de psicòlegs que n'he mencionat en Daniel Kahneman, en Tal Ben-Sahar i altres persones que són referents en aquest tema, doncs que tenen teories i expliquen llistes i maneres de com afrontar un mateix i la felicitat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Merci. Els Jocs Olímpics diríem que és el màxim del màxim i un espectacle total. Anar a una Olimpiada és com aquell que diu, és el sumo del deportista. Ser olímpic és potser com a esportista el més gran que et pot passar. És el màxim exponent al que aspira qualsevol esportista. Per un atleta crec que els Jocs Olímpics és la meca, no? Com a esportista, sempre havia percebut els Jocs Olímpics com una competició esportiva internacional diferent de totes les altres. Tenien alguna cosa que els feia especials. Així doncs, vaig trobar l'oportunitat del treball de recerca per descobrir què era això que els distingia de totes les altres competicions. Em vaig començar a plantejar un seguit d'interrogants. Si els Jocs Olímpics tenien la mateixa importància per tots els esports, si els espectadors també rebien aquesta competició amb especial atenció, com era l'experiència olímpica, respondre'ls es va convertir en el meu objectiu. Per introduir-me en el treball, vaig fer una recerca dels Jocs Olímpics en general i en base a això vaig voler acotar el meu treball en un àmbit més local. Em vaig centrar en els esportistes gironins que havien participat en uns Jocs Olímpics, des dels primers, el 1924, fins ara. Vaig haver de crear una base de dades perquè la informació que hi havia estava dispersa i hi havia alguns errors. Això em va permetre fer una anàlisi dels diferents aspectes com la diversificació dels esports, la presència gironina i també la presència d'esportistes femenines als Jocs Olímpics. No obstant, jo volia copsar aquesta realitat de primera mà, practicant així el gènere de l'entrevista, amb esportistes olímpics gironins de diverses disciplines, però també amb experts, estudiosos del Centre d'Estudis Olímpics de Girona i de Barcelona i fins i tot una representant del Comitè Olímpic Internacional. Ara, amb el treball acabat i amb una perspectiva diferent de la gran competició, m'agradaria remarcar un element clau. Cal parlar d'olimpisme i no només de Jocs Olímpics. L'olimpisme, amb totes les seves implicacions ideològiques, organitzatives i estructurals, és el responsable d'haver fet que l'esport no sigui un simple entreteniment, sinó que més enllà de l'espectacularitat i el simbolisme, el caràcter superesportiu dels Jocs Olímpics és el que els ha fet transcendents.
Bé, Irina, benvinguda i també felicitar-te pel treball, que ja sé doncs, que estàs una mica acostum, però la veritat us felicitem pels treballs perquè ens han agradat, ens ha costat molt decidir i sobretot t'he de confessar que el teu treball és molt extens, per tant, tot i haver-lo reduït a nivell local i per haver parlat dels, dels professionals esportistes gironins no?, que han participat en els Jocs Olímpics, has fet una gran tasca de recerca de... d'acostar-te no, a totes aquestes persones. I una cosa doncs, que m'ha impressionat molt, sobretot, és que has acabat diferenciant els propis Jocs Olímpics no, de la connotació no, de l'olimpisme a la qual te refereixes tu. I, per tant, crec que la pregunta obligada que tinc que fer-te ara mateix és tu, per tu, i després de realitzar el treball, no, què has pogut veure que és l'olimpisme? Bé, tot ho he de dir grans trets, perquè, com has vist en el treball, és extens d'explicar. Però jo crec que el més important de l'olimpisme és que és un moviment permanent que és el que permet que es creï aquest gran event internacional que aglomera tants esports, tants països i això és, jo crec, el més important del de l'olimpisme i també que fomenta uns valors que van més enllà de l'esport i que també són uns valors molt aplicables a la vida real i a la vida quotidiana. M'ha anat també perquè durant el treball no, fas informacions interessants respecte a l'impacte o al ressò que té diversos esports dintre els propis Jocs Olímpics no? I, per exemple, doncs, esports que fora dels Jocs Olímpics doncs, són molt multidonaris, són molt seguidors, com pot ser doncs, el futbol, com pot ser el bàsquet. En canvi, en els Jocs Olímpics no s'ha donat tanta importància. No? Per què has pogut veure no? Que és això, o es dona aquest efecte? Bé, he de dir que jo porto 9 anys fent atletisme. Bé, aquest any he canviat d'esport, però em portava 9 anys fent atletisme i era una cosa que jo sempre havia fixat, que la gent era com, atletisme, anar a córrer. I era com, no, hi ha moltes altres coses i només es veuen en els Jocs Olímpics. I va ser aquí on me'n vaig adonar que, realment la gent coneix molt poc altres esports. O també la gimnàstica, jo només veia gimnàstica en els Jocs Olímpics. I és aquí on vaig veure que potser els Jocs Olímpics donaven més força en aquests altres esports, potser més minoritaris. Llavors també fas una pinzellada doncs, de la psicologia esportiva dintre el treball que m'ha semblat interessant doncs, perquè arriba i te la trobes i ho trobes molt interessant, no? A mesura que vas avançant. I jo també ho lligo una mica amb les impressions que t'han donat totes aquelles persones que has entrevistat, que s'han entrevistat molts esportistes olímpics, no? És a dir, que et marca una forma de vida. No? Què has pogut veure tu que té impacte aquest component psicològic dintre doncs, de l'esport i al llarg de la vida? Bueno, jo he entrevistat a gent més aviat gran, o sigui, ja fa temps que van anar als Jocs Olímpics, i era un moment que la psicologia esportiva no tenia un pes gaire important. Molts no van tenir psicòlegs i fins i tot afirmen que no els va semblar necessari, però d'altres sí que diuen que creuen que és un fet que els hagués ajudat molt més. Bueno, perquè quan estàs en els Jocs Olímpics és un moment que tens molta pressió sobre teu, sigui autoexigència o sigui per part d'un entrenador, i que és un fet que els hagués anat molt bé i els hagués ajudat molt. Molt bé, doncs moltes gràcies per la feina. Bon dia, em dic Dani Santos i sóc un alumne de l'Institut Com Norfeu de Roses. En aquest vídeo us explicaré en què consisteix el meu treball de recerca tutoritzat per la professora Carme Morales. El meu treball es basa en la construcció d'un battlebot controlat des del telèfon, utilitzant la placa Arduino Uno. Pràcticament em vaig iniciar dins d'aquest treball, sense saber gaire sobre robòtica ni programació. La qual cosa em va ser un gran objectiu per assolir i aconseguir el funcionament correcte del meu robot. També tenia moltes ganes de construir-ne un des de zero, ja que va ser un gran repte personal comparat amb els invents que feia anteriorment, que ni s'apropaven a la dimensió d'aquests. Des de ben petit que m'encantava tot el que tenia a veure amb la robòtica, sobretot els tipus de robots que hi ha. Però, especialment, el meu fanatisme per aquest tipus de robot va començar quan un dia buscant per YouTube vaig trobar-me amb les competicions americanes de BattleBots. Des d'aquell moment, sempre he volgut construir-ne un. Els dos grans blocs del meu treball de recerca són la programació de l'aplicació i de l'Arduino i la construcció física del robot. Per crear l'aplicació del telèfon vaig utilitzar l'App Inventor, un programa especialitzat en la creació d'aplicacions de telèfons. Vaig haver de buscar guies per saber com funcionava, ja que mai abans ho havia utilitzat.
Aquesta foto podeu veure el codi de l'aplicació i la previsualització que ens fa el programa. I finalment podeu veure com ha quedat l'aplicació en el meu telèfon. La segona part més important del treball va ser la programació de l'Arduino, on vaig haver de llegir-me dos llibres durant l'estiu i buscar guies per internet per saber utilitzar el llenguatge de programació, ja que anteriorment al treball no tenia ni idea. El procés de construcció mecànic va ser el més dur, complicat i que més temps m'ha portat, perquè no em va sortir la primera ni la segona. Vaig haver-ho de fer amb molts intents, ja que cada cop trobava errors que havia de superar-lo per més endavant trobar-ne de més problemes i de major dificultat. Tot i això, finalment, vaig aconseguir el que em proposava, assolir els meus objectius i acabar amb èxit la construcció del meu robot de batalla. Bona tarda i enhorabona també pel treball. Ja heu vist que aquí els enginyers i els tecnòlegs venen tots a jugar i a passar-s'ho bé. Per tant, doncs, enhorabona per aquest treball. Igual que en altres que hem vist, doncs, també aquí s'ajunten una part de, ja ho has dit tu, de mecànica, de programació, d'electrònica, no? Que dona certa dificultat, certa complexitat, que entenc que amb la base que teniu de l'institut no s'acaba de cobrir. Ens ha explicat que t'has passat un estiu molt divertit, fent unes lectures apassionants, no?, d'aquestes novel·les sobre programació. I finalment ha sortit un resultat que, bueno, sembla que es belluga i ho fa en bones condicions, no? A mi el que em resulta més sorprenent és que quan nosaltres en els estudis d'enginyeria fem una pràctica, un projecte, partim sempre d'unes especificacions, no? Llavors verifiquem que realment funcioni. En aquí, per aquesta moció que hi poseu, comenceu a construir, us trobeu moltes dificultats i finalment surt una cosa en proporcions adequades, que es belluga amb una certa soltura, que funciona amunt i avall. Llavors m'agradaria ara que fessis un exercici al revés i que intentis explicar-nos quines eren les teves expectatives, les teves especificacions inicials en quant a aquest robot, no? Per què té unes mides que són les que té? Per què es belluga amb una velocitat que és la que es belluga, no? Una mica aquest exercici d'enginyeria inversa. Bueno, doncs sí. En un moment, com has dit, no tenia aquesta idea del robot que crea, sinó que tenia més la idea d'un robot més, diguem-ho, a l'estil americà, més que es pogués vivir més, però clar, a l'hora de posar-me a construir-ho i a programar-ho tot, vaig veure la dificultat que comportava tot, i més des dels, diguem, estudis que tenia, els coneixements. Llavors no em va ser fàcil construir-ho, sobretot moltes parts com fer que vagi cap enrere, perquè vaig haver-hi de col·locar una peça de més que no tenia ni idea de la seva existència, que és el que produïa l'inversió de l'eix dels motors. I també en relació a la velocitat, he utilitzat una bateria de liti que es sol utilitzar en drons per poder-li donar l'energia suficient al meu robot perquè es pugui moure, ja que vaig tenir grans problemes amb temes de potència perquè no es movia el meu robot i necessitava sempre tenir-lo connectat a l'ordinador, una font d'alimentació. Per tant, vaig provar moltes piles de 9 volts en paral·lel, en sèrie, però cap d'elles no funcionava perquè no donava la suficient potència que necessitava moure tot el pes del meu robot. I per això vaig haver d'utilitzar una bateria de dron que també va costar saber quin era el voltatge i els amperes exactes per fer-lo funcionar, ja que amb la placa antiga, perquè aquesta és la nova que tinc, la vaig cremar posant-li una bateria de massa potència. Per tant, també havia de comprovar que l'Arduino no acceptés la corrent que li arribava. I l'altra part també important ha estat la carcassa del meu robot, que aquesta sí que no tenia, és la més distant de les meves idees principals, perquè jo m'imaginava, vaig agafar material de l'aula de tecnologia del meu institut i pensava fer amb un plàstic més dur, fer la mesura del meu robot i posar-ho tot a mida. Però això portava molt de treball i que no seria gaire efectiu a l'hora de, diguem, lluitar en les lluites de robots, ja que hauria d'enganxar totes les peces i es podrien desfer i trencar molt fàcilment.
i en aquest cas no podia tallar a certa mida i molt menys crear, diem, aquest semicercle que té, aquest bueno, semicilindre, perquè encaixi just a mida del meu robot, que un dia a casa pensant vaig veure que els pots antics de Nesquik eren de metall, diem, i tenien el diàmetre perfecte del meu robot. I llavors el vaig tallar, el vaig col·locar i... Llavors, un detall, perquè he vist que el robot té unes rodes per bellugar-se endavant i darrere, però després té uns ventiladors. Sí. En aquest només se'n veuen, pensava que en tenia una bània de darrere, no? Sí, bueno. Ens podries explicar una mica més quina és l'utilitat d'aquests ventiladors? Sí, aquest me l'he deixat a la jaqueta, que té el meu avi ja, però bueno, de fet, quan accionem això, que seria com una bateria a part d'una altra font d'alimentació, això gira una velocitat per intentar fer malbé la carcassa dels altres robots, per penetrar-hi dins del sistema programat i guanyar la bateria, diem. Sí, això consistiria en les lluites de robots americans. I en aquest cas he utilitzat com aquestes hèlics que tenien per l'aula de tecnologia, perquè el centre no em va deixar utilitzar... Bueno, seria perillós utilitzar acer. I per aquesta raó vaig utilitzar de plàstic i això seria. Molt bé, i després ja una última qüestió. A part del robot amb els motors, he vist que la controles amb una aplicació des del mòbil. Només te volia preguntar, sempre l'has de... O sigui, per anar fer-lo endavant i darrere sempre va amb el mòbil o té certa autonomia de fer moviments i... No, en aquest cas vaig voler que només pugui controlar des del meu telèfon i, com ja he dit en el vídeo, t'he explicat, vaig programar el robot, bueno, sí, l'aplicació perquè envies la senyal i tenim aquí el mòdul Bluetooth que serviria per rebre la informació i a través de la placa Arduino la vaig programar perquè pogués llegir l'ordre que l'enviava i iniciar el moviment dels motors. I vaig preferir que no tingués autonomia, ja que un robot, un BattleBot, sempre depèn molt de l'habilitat, diem, que té el conductor, el que el controla, ja que no només és pel robot, sinó de la forma que tu et saps moure dins del ring, aconsegueixes uns resultats o uns altres. I ho veuries molt complicat donar-li aquesta certa autonomia, que alguns moviments reactius ho fes sol? Crec que podria haver fet posar-li detectors també, per saber quan s'aproxima al enemic, diem, i evitar que el propi robot intenti esquivar el cop del contrincant i ell mateix intenti fer un contraatac, diem. Molt bé, moltes gràcies. Sempre he envejat les vistes des del cel del paisatge, fins que vaig estalviar i vaig aconseguir comprar-me un dron. I llavors vaig començar a experimentar amb les seves imatges. El principal objectiu del meu treball era posar en pràctica una de les utilitats dels drons. Concretament, per identificar fenòmens de despreniment a la costa. Concretament, s'ha comparat un estudi de riscos geològics realitzat per una empresa de geologia, GeoSurvey, respecte al mateix estudi, però analitzant imatges obtingudes del dron. El següent pas va estar prendre imatges de detall de la costa. Per fer això, vaig utilitzar el DJI Mavic Air. Aquestes imatges han servit per trobar nous fenòmens i indicis de despreniment. Després d'obtenir els resultats, vaig arribar a la conclusió que els drons
són una molt bona eina per analitzar zones de difícil accés. El dron té una despesa d'energia mínima, fet que el fa molt rentable econòmicament, però també té alguna limitació, com per exemple que no el pots volar ni en pluja ni en vent i que la seva bateria té una curta duració. El gran descobriment d'aquest treball és que el dron és molt més que una imatge, ja que serveix com a font d'informació d'un geòleg, geògraf o forestal. Enhorabona, Genís, molt bona feina. Molt bones imatges aèries. No només ja podrem dir a vista de dron, que abans també et coneu com a vista d'ocell, per tot el que es pot veure, no? El dron que has utilitzat, entenc que és un dron que devies tenir a casa, no? Sí, bueno, o sigui, és que em va començar a agradar tot el tema dels drons i així, sí. I bueno, com dic en el vídeo, i vaig estalviar una mica i me'l vaig comprar un. Després de tota aquesta experiència que has anat acumulant, en un cas pràctic, no? Com és aquest estudi de l'estat d'una part de la costa costanera, no? Tu creus que el dron que vas utilitzar podria ser susceptible a certes millores? Tenint en compte això, no? per un cas real, no? Sí, què vols dir? Aplicar millores al dron, no? Sí. No, o sigui, no li pots incorporar res més al dron. O sigui, només té la càmera i no. Simplement grava i fa fotos. Va, vull dir, perquè per les condicions meteorològiques, pel vent, pel temps que ha d'estar en suspensió, davant, fent gravacions, doncs que potser diguis, home, el dron que he utilitzat ja està molt bé per poder fer, però tenint en compte les ofertes que hi ha en el mercat o les característiques que sabem tots que la tecnologia va millorant, doncs diem, home, ara si ho hagués de tornar a fer, ara jo agafaria aquest altre tipus de dron, per exemple. Clar, sí, aquest és un dron més de dos, diguem, per enfocat al món audiovisual, de foto i vídeo, i no està preparat per el que el vaig fer servir. Per exemple, n'hi ha que tenen càmeres tèrmiques per identificar animals, per exemple, o càmeres de rajos X per identificar certes plantes en el conreu i així. Mm-hmm. Però sí, triaria un altre dron, segurament. D'acord. Després, aquest treball en què vas basar per anar-ho millorant, com ho vas obtenir? El treball, que hi havia un estudi previ per geoserveis. Sí. Era sí. D'una empresa de geologia que ja havia fet un estudi d'aquesta zona. I, bueno, simplement vaig intentar afegir coses en aquest treball, Val. En aquest estudi. Val. Però com ho vas obtenir aquest treball? Com hi vas arribar-hi? L'empresa me'l va passar. Per tant, t'hi vas posar abans prèviament en contacte amb l'empresa. I després els vas proposar de poder fer aquest estudi amb el dron? Sí, exacte. O van ser ells que t'ho van proposar? No, els vaig proposar jo. Val. I llavors van posar els mitjans, vau quedar... Sí. I, val, molt bé, molt bé. Tinguin el resultat. I quina sensació et dona de poder haver fet aquesta petita aportació? Aquesta aportació així de millora? Bueno, que amb els drons pots obtenir molta més informació que no pas sense ells. I això... una gran eina de cara al futur. Uh-huh. I llavors també d'aquest ús que n'has fet els drons a l'hora de captar aquestes imatges, són molt boniques per cert, has vist que hi ha moments del dia, per exemple, que és millor fer les gravacions alguns moments en funció de la situació del sol, per exemple? Sí, és que de fet vaig tenir diversos problemes amb el sol perquè en la zona en la que em vaig situar el sol venia durant pràcticament tot el dia venia en contra el sol. Uh-huh. I me quedaven imatges molt, molt sobreexposades i no, la part de l'ombra no la veia gaire bé. Uh-huh. I bueno, llavors, editant-les una mica, sí que vaig poder identificar més les roques i així, però el sol va ser un problema. Sí. Molt bé. Bueno, molt bé, gràcies. Bon
dic Marina Sala Colman i avui us vinc a parlar sobre el meu treball de recerca titulat Remeis casolans o antibiòtics farmacèutics. Una mirada enrere. Per un pas endavant. Des de ser que existeixen, els petits animalots, anomenats bacteris, tenen tota la meva atenció. Un bon dia vaig pensar, els nostres avantpassats, quan es posaven malalts, s'aplicaven substàncies a sobre de les ferides. No pot ser que aquestes substàncies tinguin acció antibiòtica i que, per tant, ens puguin ajudar a la lluita contra la resistència bacteriana? Aquesta pregunta em vaig extreure la meva hipòtesi principal. Potser alguna recepta casolana i o antiga basada en plantes té efecte antibacterià. En la meva part teòrica explico tot el que s'ha de saber per entendre la part pràctica, com per exemple, què són els bacteris, què és la temuda resistència bacteriana, què són els antibiòtics i com fan el seu efecte i, per últim, d'on he tret els meus remeis? Quins llibres, quina història tenen al darrere? Després d'hores i hores buscant per internet textos antics i de llegir molts i molts llibres amb informació, finalment vaig trobar tota la informació necessària per dur a terme la meva part pràctica. Consta de dues parts principals. Primera, fer els remeis que he trobat i segona, mirar si veritablement tenen acció antibiòtica o no. Està pensant, i com es pot saber si una substància té acció antibiòtica o no? Doncs això es fa a partir del mètode d'antibiograma. Aquí es poden observar alguns dels antibiogrames que he fet. Els vermells estan fets amb Serratia marcescens i els grocs amb Escherichia coli. Són els dos bacteris que he fet servir en la meva part pràctica per mirar si els remeis veritablement tenen acció. Com que no vaig tenir prou, a més d'explicar i veure si de veritat tenen acció antibiòtica, vaig mirar si els bacteris hi adquireixen resistència i si són més eficaços que els antibiòtics que utilitzem avui en dia. La meva hipòtesi era correcta. Hi ha alguns remeis que tenen acció antibacteriana. Pel que fa a l'ampliació del meu treball, els bacteris adquireixen resistència envers els remeis que tenen acció antibacteriana i tenen menys potència que no pas els antibiòtics que fem servir avui en dia. Felicitats, Marina. Molt bona feina, t'has fet moltes preguntes. Merci. I veig que te n'has contestat gairebé totes. Una cosa que he vist a la memòria, has estat als Joves i Ciència? Sí. I d'allà va començar una mica tot el treball o tota l'idea? A veure, explica-m'ho. Sí. Vaig fer el projecte d'ecosistemes, per tant no té directament a veure amb aquest tema, però vam haver de fer un article i el vaig fer sobre la resistència bacteriana. I em va agradar tant aquest tema que vaig decidir continuar investigant. Però vaig voler enfocar-ho d'un altre tema i vaig voler combinar la història amb la ciència d'avui en dia. I va sorgir aquest tema. Ah, per tant, hi ha una part d'història que veig que sí, t'agrada, sí. Que t'agrada molt la història, també. Sí. Tots aquests experiments, tots aquests... no te diré el nom perquè no és el meu camp. Vale? És a dir, totes les plaques, etc. Això on t'ho has fet? Al laboratori del meu institut. Ah, vale, en el mateix laboratori, en el mateix institut, has pogut analitzar i veure i anar seguint quin és l'efecte de l'antibiòtic natural i no natural en el bacteri... En els dos bacteris, sí. En els dos bacteris. Vaig demanar material al CEDEC i me'l van portar els bacteris, les plaques, el medi de cultiu i a partir d'aquí vaig jo fer els meus antibiogrames i vaig incubar-los a l'incubadora de l'institut i... Doncs ostres, està molt bé que en els instituts realment podem fer, sí. Podeu fer molta bona feina. Sí, sí, sí. Els productes naturals, quins eren? Recorda-me'ls, perquè no... Hi ha ceba, all, farigola, rava, gingebre... El que sempre a casa les iaies velles tenien, no? Sí, l'all, per exemple. L'all és un dels més importants. És un dels més importants, he vist que sortia repetidament. És a dir, què me pots dir de l'all? L'all sembla ser que té molta acció antibacteriana, més envers Serratia marcescens que no pas Escherichia coli, no, més envers Escherichia coli que no pas Serratia marcescens, i el viraga de poma també he descobert que inesperadament, no m'esperava que en tingués tanta i en té moltíssima. Malauradament, com que se'm va podrir el medi nutritiu, no vaig poder veure si Escherichia coli feia, o sigui, produïa resistència envers l'all. I com que l'all té tanta acció contra Escherichia coli, hauria sigut una cosa molt interessant de veure. Llavors, doncs, per suposat, t'animo a que continuïs, vale? Perquè suposo que deus anar per aquest camp. Sí, vull fer medicina. Vols fer medicina.
Molt bé. Doncs tenim el que continuïs, vale, amb els estudis i suposar, i sobretot amb aquesta part de recerca. Moltes gràcies. Hola a tots, sóc la Mar Cortés, estudiant de segon de batxillerat a l'Institut Cap Norfeu de Roses. El meu treball de recerca es titula L'Alzheimer, música per reviure, i la meva tutora ha estat l'Anna González. En el meu treball de recerca he decidit ajuntar la música amb els malalts d'Alzheimer i veure si aquesta, a part de fer gaudir a les persones, pot beneficiar la seva salut. Els objectius principals del meu treball de recerca han estat conèixer l'Alzheimer en profunditat dins les meves possibilitats, informar-me en l'àmbit teòric o a través d'experiències sobre la relació que pot establir un malalt d'Alzheimer amb la música i comprovar en l'àmbit empíric quina és aquesta relació a través del contacte directe amb malalts i de la realització d'activitats musicals. Els meus objectius de recerca m'han portat a formular-me la següent hipòtesi. Potser les activitats musicals augmenten l'estat d'ànim i activen les capacitats d'interacció i comunicació social i de memòria en els malalts d'Alzheimer. Partint de l'aplicació i execució d'activitats musicals individuals i grupals en malalts d'Alzheimer i a través dels instruments de mesura que he dissenyat, que són la guia de preferències musicals, la pauta d'observació directa i la rúbrica d'interacció i comunicació social, i amb el test de depressió i S baix, he pogut corroborar-la. Bueno, acabem amb tu. Tranquil·la, perquè t'he vist aquí davant. Pobre, com que era l'última, anava veient els seus companys i et veia jo la cara i pensava, sí, empatitzo amb tu, tens raó d'estar nerviosa. Però ara ja està, tranquil·la, has fet molt bon treball, és un tema molt interessant, per tant, segur que el domines molt. L'Alzheimer té un impacte molt, molt elevat, malauradament, a la tercera edat i és molt interessant perquè tu t'has plantejat com incidir, és a dir, no has fet un estudi només bibliogràfic i un estudi d'enquesta, sinó que tu t'has plantejat fer tres pautes, rúbrica, pauta o guies, i m'agradaria que m'expliquessis, no tindrem temps per totes tres, però la primera, la guia de preferències musicals, en què t'has basat? Bé, jo el que he fet és, abans de començar el meu treball, he anat a la residència amb la que he estat treballant i he fet com una entrevista personal amb cadascun dels nous residents, que era la meva mostra, i en aquesta entrevista personal doncs, jo els feia preguntes tipus miraves la televisió o mires, t'agrada escoltar la ràdio, també els demanava l'any de naixement, tot el que és autobiogràfic, i llavors a partir de la informació aquesta jo el que feia era relacionar-ho amb la música. Llavors el que vaig fer va ser fer una tria de tres cançons per cadascun dels nous residents amb els quals he treballat i a partir d'aquí començar doncs, a fer les sessions de música. Però és curiositat, eh? Quan dius triava tres músiques era en base a la informació que sí, ells et donaven. No eren les tres músiques per cada malalt, sinó que eren en base a la informació prèvia, no? Que tenies d'ells. Sí, sí, en base a la informació prèvia, jo feia una tria, per exemple, si un resident havia nascut l'any 1950, doncs triava una cançó diferent que un que havia nascut el 1930, per exemple. I llavors vaig triar de tres cançons. Clar, això és interessant perquè jo em plantejava com es pot, és a dir, quin tipus de música has triat que pugui agradar a tots els malalts. I tu has fet una individual. Molt interessant. O sigui, un total de 27. Llavors va ser quan em vaig endinsar i vaig començar doncs, a realitzar un treball. I després parles, a veure com les paraules que dius tu, no? Dius que la música pot incidir, però no ens acabes de dir els resultats perquè no hi ha temps, en l'estat emocional, anímic, és a dir, com ho has, què has detectat? O sigui, quin test has fet servir i quines millores has vist en l'estat emocional, anímic, per acció de la música?
El test de depressió que he fet servir ha estat el test de depressió IS-Baix, que és un test de depressió per persones amb demència, i el que he fet ha estat aplicar el test tant abans com després de realitzar l'activitat musical i comparar. Llavors, doncs, en tots els residents, el seu estat d'ànim ha augmentat, és a dir, la depressió ha disminuït i d'una manera molt considerable. I a més també he pogut observar que gairebé tots, bueno, tots els residents, hi ha una pregunta en el test de depressió que diu que sí, com freqüent, és en castellà el test, i diu com freqüència, si sientes avorrido, i al principi tots em van dir que sí, que estaven molt avorrits, és a dir, estan molt desanimats, i un cop fet el test tots em van dir que no, és a dir, la música d'alguna manera els anima, augmenta el seu estat d'ànim. Molt, bueno, tinc un munt de preguntes molt interessant. Et vols dedicar al món de la psicologia o de la medicina? M'interessen les dues i encara no he acabat de decidir-me. Però... Mm. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, com podeu veure, hi hem estat molt. Això és bona senyal, vol dir que realment és una mica el que us deia al principi, no? 25 treballs que ens ha costat molt decidir. Jo hagués donat 25 premis, però m'han deixat, eh? Vull dir, jo he insistit molt, però m'han dit que no. Per tant, sí que d'alguna manera els hem hagut de classificar. Això no vol dir que els que no tinguin premi no siguin treballs bons, potser és només que no s'acaben de dir a quins eren exactament els requisits que teníem en el que teníem pel que fa als premis que donàvem, val? Perquè si us en recordeu tenien uns requisits. Per tant, començaré amb aquestes targetetes tan maques que m'ha fet la Núria, és que em fa molta il·lusió, perdoneu, eh? Vale? Sembla que estigui als Òscar. Tal com us dic, teníem, hi ha diferents premis i aquests premis han d'estar, s'han de dir a unes condicions que té cada premi. M'acosta començar així i és que justament el Premi a l'Emprenedoria l'hem hagut de deixar desert perquè el Premi a l'Emprenedoria, que era aquell que d'alguna manera premiava la capacitat emprenedora, l'esperit innovador i la vocació empresarial, aquesta vegada no hi ha hagut cap treball que se digués en aquests punts. Val? Per tant, no vol dir que no hi hagin treballs bons, però justament en aquests punts no hi lligaven. Per tant, però bueno, és igual, això és, oblideu-se'n i anem pels de veritat. Bueno, comencem. Menció especial al centre educatiu amb més treballs seleccionats pel Congrés. Em sembla que ja si heu fet números, ja això ja surt. Es premia el centre de secundària amb més treballs finalistes, no presentats, sinó finalistes. El lliurarà en Pere Urra, que és el representant del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, i el guanyador és l'Institut de la Bisbal, i per tant recull el premi en Joan Gai, que per cert no ens coneixem, ja ens coneixem ara, que és el coordinador de batxillerat. Molt bé, continuem. I ara anirem pel Premi del Públic, que aquest em sembla que també una mica, ja mirant-ho, ja es pot saber qui és el guanyador. Es premia el vídeo que ha aconseguit més m'agrades al canal de YouTube de l'UDG durant el període comprès entre el 8 i el 25 de març inclosos. El lliure l'Isaac Corones, coordinador general del Consell d'Estudiants de la Universitat de Girona. La guanyadora és la Maria de Lucas Frigola, amb el rentat de mans i l'esterilització com a prevenció de les malalties infeccioses.
Continuem. El següent premi és el Premi al Compromís Social. Es premia especialment l'impacte social i la dimensió ètica del treball presentat, principalment en els àmbits d'atenció a persones amb discapacitat, medi ambient, cooperació al desenvolupament, equitat de gènere i inserció social, entre d'altres. El lliuraré jo mateixa, Sílvia Simón, com a delegada del rector, i el guanyador és per A les portes d'Europa, de Mariam Kilal. Vídeo més creatiu. Es premia aquell vídeo que destaca per la seva competència digital, facilitant l'entesa del missatge que es vol transmetre, per l'ús de les TICs, per ser entenedor, descriptiu, sintètic, simple, innovador, creatiu i amb caràcter divulgatiu per a qualsevol tipus de públic. El lliura la Meius Ferrés, que és la cap de l'àrea de comunicació i relacions institucionals de la Universitat de Girona. I el guanyador, el vídeo de guanyador, és La doble cara de la publicitat, de l'Alba Cortés. Continuem. I ara ja anem pels premis pels diferents àmbits. Comencem amb el Premi a la millor recerca en l'àmbit tecnològic. Es premia el treball dins de l'àmbit tecnològic que aporti una millora significativa al coneixement en el context del nivell de batxillerat. El lliura en David Martí, que és el representant de l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona, empresa patrocinadora justament d'aquest premi. I el treball és per en Daniel Santos amb el BattleBot. La millor recerca en l'àmbit social. Es premia el treball dins de l'àmbit social que aporti una millora significativa al coneixement en el context del nivell de batxillerat. El lliurarà la Gemma Ubesart, que és la vicedegana de la Facultat de Dret i investigadora en l'àmbit social del Departament de Dret Públic i d'aquesta universitat. El guanyador o la guanyadora és un procés universal o individual? L'adquisició del llenguatge, de la Sandra Cafà. I ara ja passem a l'àmbit de la salut. Es premia el treball dins de l'àmbit de la salut que aporti una millora significativa al coneixement en el context del nivell de batxillerat. El lliurarà la Teresa Puig, que és l'investigadora que tenim en el jurat de l'àmbit de salut del Departament de Ciències Mèdiques de la Universitat de Girona. La guanyadora és la Marc Cortés amb l'Alzheimer Música per Radio. Thank you.
El Premi a la millor recerca en l'àmbit humanístic, que premia justament aquest treball dintre d'aquest àmbit, que aporti una millora significativa al coneixement en el context del nivell de batxillerat, que el lliurarà l'Olga del Río, coordinadora del Grau de Comunicació Cultural i investigadora de l'àmbit humanístic del Departament de Filologia i Comunicació de la Universitat de Girona. El premi és per la Meritxell Prat per transmissió de les emocions a través del videoart. Millor recerca dintre de l'àmbit científic. Es premia el treball dins d'aquest àmbit científic que aporti una millora significativa al coneixement en el context a nivell de batxillerat. Ah, el lliura la Sílvia Simón, en aquest cas que és la investigadora en l'àmbit científic. I el premi és per l'estudi comparatiu de la influència de l'assecat i de l'assecadora en les fibres tèxtils de la Neus. Premi a la millor defensa. Es premia la solidesa en les argumentacions, la capacitat d'oratòria i la correcció lingüística de l'exposició de l'estudiant finalista davant les preguntes formulades pel tribunal. Lliura el premi la Meius Ferrés, que és la cap d'àrea de l'àrea de comunicació i relacions institucionals de la Universitat de Girona, i el guanyador és l'Aleix Cabello per l'hormona del creixement. Ja només en queda un, que és el Premi Cracs. En el cas del Premi Cracs, què es premia? Es premia l'originalitat del treball i el plantejament dels objectius, la capacitat de síntesi de les conclusions, el rigor acadèmic i el tractament científic en el desenvolupament del treball de recerca, l'originalitat de la metodologia utilitzada i la seva adequació els objectius plantejats i els continguts presentats, l'estructuració del treball, l'adequació de les fonts d'informació produïdes i emprades en el treball de recerca i l'ús adequat d'aquestes fonts, la presentació del treball, el seu caràcter formalment creatiu i innovador i la correcció i idoneïtat del llenguatge utilitzat. El lliura la Sílvia Simón, que és la delegada del rector per la promoció i la divulgació. Que diu que també ho faig perquè sóc la presidenta del tribunal, per alguna cosa deu servir, perquè així es puc lliurar aquest Premi Cracs. I aquest Premi Cracs és per l'Albert Grangou amb l'exposició de plàstic reciclat, justament per la idea de que ha tractat molts de temes. Moltes felicitats a tots. Ja em sap greu, no hi ha 25 premis. M'agradaria que hi haguessin 25 premis perquè per cada un d'aquests treballs segur que li trobem un premi perquè realment heu treballat molt. Però no només vosaltres, perquè aquí darrere suposo que hi ha tutors, per suposat, però també hi ha pares, hi ha tiets, hi ha germans,
hi ha avis. Val? Per tant, us vull donar les gràcies a tots els que ajudeu en aquests estudiants a fer aquests treballs de recerca. Són seus, però sense aquest context familiar o sense aquest context de l'institut, el treball potser tampoc tiraria endavant de la mateixa manera. Per tant, hauríem d'anar acabant, però és que us vull dir moltes coses. Primer, espero que això sigui el primer treball de recerca que feu i no l'últim, que sigui el primer per encetar molts de treballs de recerca que fareu a partir d'ara. Si tot va bé, a partir de l'any que ve sembla que tots estareu a la universitat i la universitat és justament allà on es pot fer la recerca, en tots els àmbits. És allà on, d'alguna manera, diríem que és la fàbrica de coneixement. Per tant, us animo a que si ara heu començat amb una recerca, ara ja sabeu com fer-la. Doncs, si no acabeu, eh? Vosaltres, us suposo que tota la recerca que fareu vosaltres és la que més endavant a nosaltres ens solucionarà la vida. Jo d'aquí 15 anys o 20 anys, com me jubili, espero que vosaltres m'hàgiu trobat moltes solucions, vale? Alguns dels problemes que tenim en aquest món, ja siguin problemes de salut, ja siguin problemes de contaminació, ja siguin problemes d'intel·ligència artificial, ja siguin problemes socials, a tots els meus problemes. I això ho fareu vosaltres, perquè nosaltres ja anem de baixada. Sou vosaltres els que heu de pujar. Per tant, aquest és el meu missatge. Heu començat i ara continueu. Teniu molta feina per davant i sé que la fareu amb moltes i moltes ganes. Per tant, des de la Universitat de Girona apostem per vosaltres, però no només per vosaltres, i apostem per tots els estudiants. Per això tenim tantes coses que fem per aquesta interacció entre el que és secundària i el que és la universitat. Per això ens agrada que vingueu als Jove Campus de Recerca, per això ens agrada que vingueu als campus de Prebat, que són els de batxillerat, per això m'agrada que vingueu a altres campus com el de Màgia i Ciència, com el de Robòtica, com totes les activitats que tenim. Per què? Perquè és on veieu, comenceu a tastar la universitat i quan la tasteu no la podeu deixar estar. Per tant, sisplau, continueu així que teniu molt de futur. I aquest futur vostre, per sort, ara serà un paraula egoista, també serà el futur nostre, perquè sense vosaltres que avanceu no avançarem. Per tant, benvinguts al món de la recerca. Gràcies a tots. Diu que no marxeu, vale? Que farem una foto tots junts per recordar aquest vostre començament a la universitat. Vale? També, ja per acabar, vull agrair a la universitat, a la Facultat de Dret, a tot el tribunal per haver vingut aquí. Val? Ja sabem que passar ens agrada molt, eh? Però al final no és que sigui una tarda que ens hagin passat aquí, sinó que ens hi hem passat una tarda, més tres tardes més, perquè ha estat realment molt difícil triar dels 30 i pico que hi havia, els 25 que heu vingut aquí. Per tant, vull agrair especialment la vostra dedicació i també vull agrair a en David Martí i a l'associació, etcètera, val? A l'Aintec, val? La seva col·laboració amb tot el CRACS. Per tant, moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'àrea de comunicació per haver organitzat, moltes gràcies, Núria, per tenir-ho tot tan ben pautat. Val? Només ens ha faltat la calefacció aquí dintre, però bueno, és un detall que no podíem controlar. Eh? Val? Per tant, moltes gràcies, Tribunal, Organització, AENTEC, Universitat i a vosaltres, sobretot. Sense vosaltres no hi ha CRACS. Merci. A fora, una foto. Gràcies.
això fa un poc protocolar i no dono mai les gràcies a ningú. Em dona aire. La pena que esperar fins al final, no? Que em diguin les gràcies a tothom. Em diguin descuidat. Bueno, David, ja has vist que una mica més i me'n descuido de donar-te les gràcies, eh? Que això, això no, és que no domino jo aquest tema del protocol. No, no he vingut amb americana. I jo felicitat, ja. Sí, sí. Només em faltaria haver presentat un treball de recerca. I donar-me el premi. L'enquesta... Un moment, l'enquesta qui la dona, Núria? Que la deixin allà a la taula. Perquè la foto prové. I ara la foto...